Bé, bona tarda, benvinguts, com sempre diem, benvinguts a la Casa dels Arquitectes i de l'Arquitectura a Barcelona. Avui, sobretot posant de relleu Casa de l'Arquitectura i entenguent que els arquitectes som una part, però no som tota la part que afronta aquests reptes. Segons el programa tenim 5 minuts entre la Núria i jo, per tant jo només en consumiré un i així n'hi deixo 4. Crec que avui és una d'aquelles situacions que val la pena i que a més es generen les condicions per tenir un debat interessant, perquè sumem sostenibilitat i a més des d'una visió àmplia de la sostenibilitat mediambiental però també econòmica i social, sumem la paraula pluridisciplinaritat i sumem la paraula canvis, aquesta situació nova que tots intentem llegir i que tots intentem entendre i projectar o modificar o transformar cap a positiu mentre l'anem entenguent. Aquest conjunt de reptes amb un acte i amb un debat jo crec que és apassionant i per tant no consumeixo més temps en dir res més. Núria, tens la paraula. Ha sigut realment ràpid. Bé, doncs moltes gràcies a tots per haver vingut i moltes gràcies a en Josep Maria, a en Lluís, també a en Sergi per participar en aquest acte i a tots els ponents que després anireu parlant. L'objectiu una mica de jornades d'aquestes des d'AUS és aprofitar, no deixa de ser una situació conjuntural, que és aprofitar aquesta situació de canvi que estem experimentant en aquests últims mesos i aprofitar també tot el canvi, no només diguem-ne a nivell de lo que és la ciutat de Barcelona, sinó tot el canvi social que s'està produint al voltant de tot el que és el fet urbà i tot el que és tota l'activitat, diguem-ne, de la ciutadania en aquests moments, no? S'està donant molt lloc a moltes veus que no són només les estrictament com s'ha fet fins ara, una cosa que a tots ens sembla molt positiva, la participació de tothom que té moltes coses a dir, l'urbanisme, la gestió de la ciutat, les accions a la ciutat, no les fan només des dels despatxos, sinó que s'intenta que entre tots puguem fer-ho d'una manera més compartida, més completa i més a gust de tothom, no? Per resoldre les noves necessitats i els nous requeriments que se'ns demanen avui en dia. Aquest és un repte que crec que el tenim tots, els professionals per descomptat, també els ciutadans en general, i per això avui, si us hi fixeu una mica en el programa que tenim, que després us el presentarà el Sergi, doncs hi ha una mica les ganes de conèixer i saber què s'està fent en aquest moment des de les diferents instàncies de l'Ajuntament i d'algunes administracions o del mateix Col·legi d'Arquitectes i d'Associacions, de cara a aquesta nova situació que tenim. Com es gestionen les coses, què es fa, com es planteja, totes aquestes qüestions. De fet, és una jornada que potser és l'inici d'obre portes a moltes altres de futur. Això ja ho acabareu de decidir entre tots plegats, si és prou interessant. Jo espero que sí, perquè crec que el tema dona molt de sí i perquè tots tenim moltes ganes, penso, de fer les coses ben fetes, de participar, tenim coses a dir i se'ns dona l'oportunitat. Per tant, ho agraïm i ho aprofitem. Li dono la benvinguda i la paraula a en Josep Maria Montaner, que com sabeu és el regidor d'habitatge en aquests moments de l'Ajuntament de Barcelona. És una de les persones que com a arquitecte i com a regidor té precisament un bon coneixement d'aquest paper, diguem-ne, doble que en aquest moment s'està fent, és a dir, el paper de professional però també el paper d'actor públic en aquest cas. I per tant, pensem que a banda que segur que té moltíssima feina, però té moltes coses interessants per comentar-nos i esperem que us interessi a tots plegats. Moltes gràcies i seguidament li passo la paraula perquè ell té una agenda certament una mica apretada i per tant no podem anar en retard. Gràcies i benvinguts. Bona tarda, moltíssimes gràcies al degà, al Lluís Comerón i a l'AUS, a Núria Pedrals, el Sergi López i el Lluís Grau per la invitació. De fet, tinc l'agenda molt apretada, però avui ja ha estat engostipat i agotat i ha anul·lat algunes activitats que tenia, però aquesta l'he volgut mantenir perquè era una oportunitat, lògicament, que es va repetint, perquè hem anat venint i vindrem, perquè a més el Lluís Comerón em té convidat a una tribuna per explicar més el programa urbanístic de Barcelona centrat en l'habitatge, que vaig preparant, però lògicament el dia a dia se'ns porta per endavant. Però algunes de les coses que volia comentar en relació a l'arquitectura, urbanisme i sostenibilitat poden ser un cert anunci del que es pot desenvolupar més i en tot cas és una argumentació, és el relat sobre el que està treballant l'actual Ajuntament de Barcelona. Per tant, tota ocasió per poder-ho explicar i compartir s'ha d'aprofitar, no?
en aquest sentit, tots i totes estem compromesos en aquest canvi realment radical, no?, en la professió de l'arquitecte, un canvi que s'està produint en aquests anys a partir de la crisi, a partir de que el canvi de valors que s'ha produït, i en aquest sentit la idea de sostenibilitat és una de les idees claus, no? Jo voldria desenvolupar essencialment quatre qüestions, no allargar-me molt, però aprofitar per aclarir, diguem-ne, com s'entén la sostenibilitat des de l'Ajuntament de Barcelona actualment, com s'està intentant desenvolupar. Lògicament, després també representants del mateix Ajuntament, com la Dolors Febles o la Irma Ventallol, ho explicaran també més en detall. Lògicament, l'Ajuntament té una tradició. Això també s'ha de dir de bon principi. Està clar que Barcelona en Comú va guanyar com a crítica el mandat anterior, i va ser la crítica aquesta que ens va permetre ara governar la ciutat i governar-la, a més, moltíssimes persones que no teníem experiència en la gestió política, el qual és un avantatge, diguem-ne, perquè hem de canviar la política, costarà molt, molts anys, però hem de regenerar la política, si no, una societat que no confia en els seus polítics i els seus polítics són corruptes en un percentatge representatiu, no té futur. Per tant, ens va la vida nostra i de les futures generacions en aquest canvi polític. Però, bueno, costarà molts anys i, bueno, aquesta és, diguem-ne, una de les premisses, a part del codi ètic, és que es dediquen a la política persones normals i corrents, no professionals de la política que es passen tota la vida fent de polítics. Es tracta de dedicar-se a una època molt concreta a la política i després deixar passar a altres generacions i altres experiències. Però està clar, diguem-ne, que la ciutat és sempre una herència. Està claríssim que, lògicament, continuem moltes coses del govern anterior i moltíssimes encara més dels anteriors, perquè molts projectes de l'època del PSC i d'Iniciativa encara no s'han pogut completar. I, per tant, la ciutat és un fenomen complex, és un fenomen, d'alguna manera, que es va fent amb el temps, amb molt de temps, amb més temps del que fins i tot sent arquitectes i urbanistes arribem a assumir. Sempre acaba sent frustrant que les obres durin 7, 8, 9, 10 anys, no? O que idees que es tenen tardin tants anys en acabar-se desenvolupant, però al final s'acaben desenvolupant, afortunadament, tarden anys i es desenvolupen. I, per tant, la primera qüestió és aquesta, no? Que la ciutat és sempre una herència que ens trobem i molts projectes que estan iniciats i que s'han de completar. Ara, diguem-ne, com dins d'aquesta situació en la qual ens correspon completar projectes, algunes grans ferides a la ciutat, com la Sagrera, o assignatures mai resoltes, que esperem que s'acabin resolent ja en aquestes últimes repassades, com és la plaça de les Glòries, d'alguna manera el que intentem és introduir una sèrie de novetats, que són conscients que costaran que siguin visibles, més enllà de qüestions més immediates, i fins i tot som conscients que ho agradarà sobretot el següent mandat, perquè moltes no les podrem acabar. Fins i tot, per exemple, des de la regidoria d'habitatge hi ha coses que estem fent que sabem que podran fer-se durant aquests anys, però moltes que estem treballant ja per els anys vinents. El nostre pla d'habitatge, el dret a l'habitatge a Barcelona, és un pla del 2016 al 2026. Llavors, diguem-ne, entenem la sostenibilitat a l'Ajuntament de Barcelona, començant per l'Ada Colau i continuant per la Janet Sans, que ja va estar aquí explicant el programa d'urbanisme. Essencialment, diguem-ne, la primera clau és que és una qüestió social. La sostenibilitat és essencialment social. Més enllà de les qüestions tècniques, aquest és l'element essencial, no? Que és la justícia, la igualtat, diguem-ne, i és una qüestió territorial, diguem-ne, quan vingui a explicar més en detall, està clar que hi ha una total desigualtat territorial a Barcelona i aquesta desigualtat és sobre la que hem de treballar per revertir-la i tornar a una ciutat més redistribuïda. Els ajuts a la rehabilitació es concentren en uns barris més aviat benestants, no van als barris d'alguna manera més necessitats, com és l'Eix del Besòs, etcètera. No? Les rentes, bueno, els plànols de les diferències de renta, que només en dos o tres parades de metro passem de rentes altíssimes en relació al 100, de 200 i pico, a rentes molt baixes, del 30 i pico al 40 i pico, marca una situació realment, bueno, que és una de les raons per les quals també està governant la ciutat, encara que sigui en minoria, un grup polític, una plataforma que uneix a les persones que consideren que això és inadmissible. No? I, per tant, la cohesió social és la clau i no pot parlar-se de sostenibilitat si no hi ha aquesta qüestió d'igualar, redistribuir la ciutat i que els 73 barris de Barcelona tinguin condicions similars, per exemple, una esperança de vida similar i no hi hagi gairebé 10 anys de diferència en la mitja entre uns barris i els altres. Aquesta és la primera qüestió. Per tant, la sostenibilitat té una vessant social predominant, no? Tindrà altres indicadors, altres mecanismes, però el de la igualtat i el de repartir el que és la ciutat, les qualitats de la ciutat, és un element clau.
El següent, i això també hi tenen molt a veure els que estan a l'administració i porten anys i continuaran, els que estem ara molts, la gent era amb aquest mandat, doncs tornarem a on estàvem, per exemple, jo a la universitat, però està clar que el planejament ha de canviar totalment, i aquí, lògicament, hi ha més experts que, gent més experta que jo, però, diguem-ne, s'ha de canviar el PGM, està pendent el PDU, ha de canviar totalment el planejament. Això sabem que no és fàcil, però el planejament, en molts casos, lògicament, és un referent d'ordre, és un referent legal, és un referent de defensa de lo públic, sens dubte, de defensa de la igualtat d'oportunitats, de que no hi hagi prevaricació, etc. Però d'alguna manera tenim un planejament que ens està impedint fer una ciutat sostenible. Diguem-ne. Hi ha molts elements que no ho permeten. Començant perquè encara heredem un planejament que no és el que correspon a la nostra època, un planejament de grans traçats, de moltes àrees afectades, de destruir les tipologies que no es consideren les tipologies adequades, i en aquest sentit hi ha d'haver un canvi radical. S'ha de desafectar algunes àrees, desafectar honestament, no dient-ho i deixant-ho pendent, sinó assumint què implica o desafectar o resoldre la situació de moltes persones que porten afectades doncs, 40 i pico d'anys. No? Aquest és un dels canvis més importants. Hem de fer un urbanisme més a la línia de Patrick Guedes que de l'urbanisme modern, de l'urbanisme contemporani, del zoning i de les grans operacions d'obertura de carrers sense respectar el que preexisteix o sense respectar les tipologies existents. Això, diguem-ne, s'ha de produir en tots els àmbits, diguem-ne, la voluntat, fins i tot en alguns districtes més patent, com a Sant Martí, d'on soc regidor, és respectar els teixits existents i si obrim carrers en funció de que està ja planificat i són afectats, obrir-los només ja com a carrers peatonals. I no portar endavant aquest traçat de la ciutat des de la geometria totalment impositiva. No? En aquest sentit, per exemple, en altre nivell, per fer habitatge de cohousing, vida comunitària, una vida des d'un punt de vista sostenible, etc., la normativa tampoc ens ajuda. Diguem-ne, de canviar la normativa en molts aspectes. Diguem-ne, que puguin haver més espais comunitaris, es puguin utilitzar més elements a favor de la sostenibilitat, nous materials, o, per exemple, la normativa d'un aparcament de cotxe per cada habitatge és una normativa que ja fa temps s'ha vist que és obsoleta. Per exemple, s'ha aconseguit que els habitatges dotacionals per gent gran només tinguin una plaça per cada 4 habitatges. El futur, ja, el present ja es dona, hi ha sectors de la societat que no tenen cotxe, i el futur serà un futur en el qual cada cop menys s'utilitzarà el cotxe dins de les ciutats. I, per tant, cal un canvi total en el planejament de l'urbanisme. I, diguem-ne, una altra de les qüestions essencials d'aquestes ciutats sostenible és la rehabilitació. En aquest sentit, és algo que el Col·legi d'Arquitectes té àmpliament assumit i s'ha debatut, però diguem, i és algo que no ens inventem, lògicament. Tampoc ens inventem les cooperatives. Lògicament, les cooperatives fa més d'un segle que existeixen, hi ha hagut cooperatives de tot tipus, hi ha hagut cooperatives com a tradició a Barcelona i a Catalunya, hi ha cooperatives d'habitatge en molts llocs, a l'Europa més avançada, a Uruguai, etc. Però es tracta de potenciar aquestes cooperatives d'habitatge o el funcionament cooperatiu i solidari. Lògicament, la rehabilitació tampoc ens l'inventem. Ja fa algunes dècades, afortunadament, que no solament hi ha restauració, sinó que hi ha rehabilitació dels teixits urbans. Però, lògicament, falta una inversió molt més forta, molt més intencionada, molt més coordinada i molt més estratègica. En aquest sentit, la rehabilitació sobre la que estem treballant ara ja es mou a moltíssimes escales diferents, des d'intervencions més tradicionals, amb ajuts a la rehabilitació que es concentren i es presenten d'una manera molt més clara, fins a intervencions de major escala, com la IEficients o la que s'està treballant a l'Eixample o s'està desenvolupant altres districtes, i intervencions en els edificis i en els habitatges. El pla que encara no s'acaba de presentar definitivament de millora de barris, la gran novetat del pla de millora de barris en relació al pla de barris de l'època del tripartit és que centra la rehabilitació de les vivendes a l'interior. És a dir, hi ha ajuts ja específics per la millora dels habitatges en els seus interiors, ajuts amb uns topalls bastant generosos i uns percentatges també que ajuden, fins i tot que arriben al 100% en els casos, diguem-ne, de cohesió social, en els casos que les persones, famílies, unitats de convivència que no tenen mitjans es pugui resoldre els problemes d'habitabilitat.
I arriba fins i tot a coordinar coses que s'havien fet incipientment, com la remodelació d'habitatges de gent gran a partir també dels mateixos serveis socials. Bé, per tant, bueno, la rehabilitació és una garantia d'una ciutat sostenible, perquè té a veure amb això, diguem, que és una ciutat que heredem, de la qual hem d'anar molt en compte amb què enderroquem i què deixem abandonat, i s'ha de potenciar d'alguna manera, aprofitar d'una manera ecològica i sostenible allò que hem heredat. Això no vol dir, lògicament, que no lluitem, ja ho hem aconseguit, com sabeu, hem aconseguit 455 pisos buits de Barcelona que ja han estat cedits o comprats per l'Ajuntament de Barcelona en 9 mesos. Convergència i Unió en va aconseguir 33 en 4 anys, nosaltres hem aconseguit 455 en 9 mesos, ha sigut un esforç titànic, però els hem aconseguit i en queden encara bastants més de buits. I això no implica que estem fent habitatges nous, habitatges, per tant, també sostenibles, flexibles, amb igualtat de gènere, ben situats des d'un punt de vista urbà, millorant la pròpia tradició del Patronat Municipal de l'Habitatge sobre, bueno, del que hem recuperat les publicacions i sobre el que estem treballant. I bueno, diguem, hem parlat, doncs, de la sostenibilitat com una essencialment social, com un canvi total del planejament urbanístic, com la rehabilitació a totes les escales i després, lògicament, com també sortirà avui, una ciutat verda, una ciutat basada en el transport públic, en els eixos verds, una ciutat en la que, com veieu, ja s'estan definint nous carrers que seran carrers estrictament peatonals, verds, i alguns carrers en els quals, com la Meridiana o Pere IV o Cristóbal de Moura, es reduirà moltíssim el tràfic rodat. Hi ha una tendència a fer-los eixos verds en el qual el tràfic rodat estigui més o menys present, però d'una manera molt controlada. De fet, és la idea magnífica que està en el projecte de la xarxa ortogonal, el projecte de ciutat d'ecologia urbana del Salvador Rueda. És, diguem-ne, la ciutat no es té que travessar, la ciutat no s'ha d'afavorir que s'atreveixi la ciutat, cosa que ja s'ha aconseguit, per exemple, al barri de Gràcia. Es tracta d'aconseguir-ho tot a Barcelona, que els cotxes i el transport pesat no atreveixi la ciutat, sinó que, d'alguna manera, vagin per les rondes o vagin per algunes avingudes molt estrictament seleccionades. La resta de carrers han de ser carrers de servei, diguem-ne, els quals, doncs, lògicament, ha de poder passar ambulàncies, càrrega i descàrrega, i els que segueixen tenint cotxe tenen que poder aparcar el cotxe en el pàrquing. Però, d'alguna manera, s'ha d'anar a una ciutat en la qual la circulació està molt pacificada, cosa que ja passa bastant a parts de l'Eixample, en les quals el tràfic ja no és tan fort i tan insistent, no? Per tant, aquesta és l'altra qüestió, aquest compromís també del mandat anterior, del 2015, de reduir en un 21% el tràfic privat de la ciutat de Barcelona a través de potenciar el transport públic. I potenciar el transport públic no és que nosaltres siguem uns fans del tramvia, diguem-ne, però el tramvia funciona, i diguem-ne, és una altra qüestió d'herència. Ens gastarem molt esforç de disseny intel·lectual i sobretot econòmic per completar el tramvia, però és que s'ha de completar. No podem fer el ridícul, diguem-ne. És ridícul haver fet l'estructura del tramvia i que no passi per la Diagonal, que a més és per on té que passar. Ens toca completar-lo, vull dir, serà un element estrella o no del nostre mandat, però ho hem de fer. Diguem-ne, com a responsabilitat s'ha de completar el tramvia i no ens serveix que ens diguin, com ens deia Convergència, que tenien estudiats uns autobusos que els compraven a Xina, mitja aquí, i que eren supereficaços. L'essència del funcionament del transport públic és que hi hagi, sigui totalment variat, diversificat. Ha d'haver molts sistemes de transport públic, també lògicament amb bicicleta i d'altres mitjans, però d'alguna manera el transport públic a les ciutats funciona quan hi ha molts sistemes alternatius, i això és essencial. Per tant, hi ha d'haver tramvia, com hi ha autobús, però d'alguna manera l'autobús no pot substituir el tramvia. Això també ho va explicar molt bé la Janet Sanz, perquè es tracta, i amb això ja acabo, perquè em sembla que ja he parlat prou, per explicar almenys alguns trets d'aquesta visió de ciutat sostenible, perquè hi ha una altra qüestió. La ciutat sostenible té a veure amb lo social, té a veure amb un canvi en la manera de planificar per permetre els experiments, per permetre els nous modus de vida, té a veure amb la rehabilitació com a cosa intensiu. D'alguna manera, la nostra visió és que amb els anys es noti que el sector de la construcció torna a estar actiu, que torna a haver llocs de treball, s'estan fent ja plans de formació, ara hi ha 100 persones formant-se, antics treballadors que porten anys en atur del món de la construcció, per aprendre els fonaments de la tècnica d'intervenció a la rehabilitació. Que torni a haver un món de la construcció fort, però que en gran part estigui dedicat a la rehabilitació. Perquè hi ha un altre element, també, la sostenibilitat té a veure amb la salut.
els indicadors de sostenibilitat, tal com es van definir a la cimera de Rio del 92 i després els va definir Seattle i altres ciutats, tenen que veure amb lo social, tenen que veure amb una sèrie d'indicadors, d'espai verd, etc. Però tenen que veure amb la salut. La salut és un element essencial d'indicador de sostenibilitat. I la salut té que veure precisament en que no hi hagi contaminació i té que veure doncs, en que predominin uns sistemes de transport no contaminants i de transport públic. Hem d'aconseguir, a més, una salut que sigui igualitària, una salut que arribi a tothom, una salut, diguem-ne, que no tingui uns graus de privacitat o d'elitisme, i hem d'aconseguir, a més, diguem-ne, una salut que sigui visible. Diguem-ne, la contaminació no és visible i no són visibles els milers de morts que hi ha pels problemes de contaminació a la nostra ciutat, els que hi ha experts que ho coneixen més en detall, això no és visible, però d'alguna manera aquest indicador, si n'hem d'escollir, el social seria un dels claus, i un altre dels indicadors de la sostenibilitat a la ciutat és, sens dubte, poder gaudir de la salut. Bé, no sé si... per fer una introducció d'algunes de les idees sobre les que treballem. I després tindrem l'oportunitat, si et pots quedar una estona o no, però a mi se'm suggereixen, hi ha moltes coses, o sigui que estupendo. I ara li passarem la paraula als diferents ponents, però prèviament això en Sergi farà una mica la presentació de l'objectiu de la jornada i dels components de la taula. Sergi, ai, perdona. Sí, és que em sap que tenies. Sí, hola, bona tarda. Per començar, agrair al regidor d'Urbanisme i al degà del Col·legi d'Arquitectes haver assistit i haver inaugurat aquesta jornada, que es va començar com una taula rodona, en la qual havien convidat a la gent que nosaltres com a arquitectes som d'aus, a nosaltres ens agrada explorar els diferents escenaris on s'està treballant arquitectes de sostenibilitat econòmica, ambiental i social, i explorant hem entrat, ens hem compromès d'alguna manera, hem estat compromesos a través de, com a vocals d'aus i com a vocal també de la FAB, amb entitats i amb les quals hem compartit amb cada una d'elles, i amb això s'explica el per què estan aquestes entitats i no estan unes altres, que també estan treballant al territori amb aquests criteris, estan les que hem tingut capacitat i hem pogut arribar a comprometre's amb alguns projectes amb ells. No? Aleshores, doncs, com us ho... fer una relació, perquè com que hi ha molt per dir, el que faré és que parlaré poc i donaré temps als especialistes, perquè com a arquitecte generalista el que puc és arribar als grups aquests i convidar-los a venir aquí. No? I aquí hem convidat, hem fet aquesta jornada, l'hem dividit en dos blocs, un bloc més de territori, en el qual parlaran l'Ajuntament de Barcelona, que és Begursa, i l'Ecologia Urbana amb la Dolors Febles i l'Irma Ventallol, que fa temps que estan tractant de com baixar, sense esperar que els demanin o els encarreguin expressament, de com baixar les directives europees de l'aigua al territori i com actualitzar i modernitzar els criteris de l'actuació en l'espai públic urbà, que hem heredat de l'època en la qual es va projectar Europa i que calia evolucionar cap a un urbanisme més naturalitzat i més amable i més integrat amb el que integri els criteris de sostenibilitat. La Irma Ventallol ens parlarà de com s'estan implantant ara des de la nova àrea d'ecologia de l'Ajuntament de Barcelona, que han passat a ser el pivot en totes les altres polítiques que s'estan articulant d'urbanisme. I com a societat organitzada tenim a la Federació d'Associacions de Veïns, que tenim el Camilo Ramos, que és el director, és el vocal d'urbanisme de la FAD, de la qual jo soc vocal també de Medi Ambient, i el Camilo Ramos, el vocal d'urbanisme, i organitza el Fòrum Veïnal d'Urbanisme, que l'organitza cada any a la Casa Batlló, bueno, a la recinta de la fàbrica Batlló, amb una afluència de tècnics i de veïns remarcable. Al territori tenim l'acció del Col·legi d'Arquitectes, com no, que havia d'estar present, perquè era molt important, que fa un temps ha estat treballant al territori amb una sèrie de grups en els quals també hi estic, amb un d'ells, el de Deficits i Oportunitats de l'Espai Públic a l'Eixample, i estan treballant a cada un dels districtes amb una dedicació espontània, voluntariosa i gratuïta, diguem-li, de generositat
dels arquitectes a cada un dels districtes que es reuneixen i debaten dels dèficits i les oportunitats que han observat al llarg del temps que porten exercint la seva professió en aquell districte, però que no han tingut oportunitat de dir i que ara la diuen i la concentraran en els documents que lliuraran, sembla que lliuraran als regidors per ajudar a crear una ciutat millor amb la nostra perspectiva d'arquitectes. No? Aquest és el primer bloc i ja ens ho explicaran ells bé, jo segurament m'he equivocat amb alguna cosa, però és que jo estic només puntualment amb cada un d'ells perquè no em dona el temps, no em dona per més. No? I el segon bloc és el bloc d'aigua, energia i mobilitat, no? El qual són els fluxos energètics que cada vegada agafen més pes amb el que és les dinàmiques urbanes. La ciutat ja està construïda i el que passa és que hi ha fluxos que generen benestar o poden generar contaminació si és que es gestiona malament i que, perdoneu, no? I que dels quals els més representatius i en els quals hem conegut i estem treballant també des de la FAP són, per una banda, la Plataforma de Qualitat de l'Aire, que hi és la Maria García, que està també a la taula contra la contaminació de l'aire, a la qual també hi estem plegats, i que ens parlarà de la ZUAP, les zones urbanes d'atmosfera protegida que cal potenciar i crear a Barcelona, la manera que s'ha fet el model de Berlín, i ens explicarà, segur. Tenim ara Ricard Riol, que és el promotor i el defensor de el president de la Plataforma de Promoció del Transport Públic, que ens parlarà del fenomen de la mobilitat, com funciona la mobilitat a la ciutat, perquè de fet les ciutats es dissenyin bé o no es dissenyin, o estiguin bé o estiguin mal dissenyades, són tan atractives que hi anem massivament. No? És un fet que més de la meitat de la humanitat viu a ciutats, independentment de que estiguin bé o mal dissenyades, i a més es construeixen a sobre i al damunt i al voltant, i aquestes persones, aquests fluxes, doncs generen una mobilitat que fan que es visqui d'una manera o d'una altra i que aquestes maneres de viure-ho s'han de fer amb uns criteris de sostenibilitat i de racionalitat que Ricard Riola ens en parlarà bé. I pel que fa a l'energia, hem convidat a l'Aliança contra la Pobresa Energètica, que tracta el sector de la pobresa energètica del més extrema i que és una aliança que penja inicialment va penjar de la plataforma dels afectats per la hipoteca i ara estan defensant els drets dels afectats per la pobresa energètica. És un fenomen que és molt ampli, que és un fenomen que els arquitectes hauríem de... en el qual hi ha molt camp a treballar, perquè és un fenomen que consisteix que és un col·lectiu de persones que tenen una despesa més alta del 10% dels seus ingressos amb energia, i amb això estem... jo potser hi estic també, no? I estem molts, no? I llavors d'aquest sector de gent en el qual s'ha de treballar perquè no es vagin desplaçant cap al costat de la pobresa extrema energètica, doncs aquí hauríem de treballar els arquitectes, i en l'extrem estan treballant l'API i tenim el Xavier Pallarès, que ens explicarà com treballen amb polítiques i actuant directament, assessorant i acompanyant a les companyies energètiques per fer que es produeixi aquest canvi de cultura en el qual les empreses energètiques sàpiguen que en el fons són servidores, també no només subministradores, sinó també servidores d'un benestar de la ciutat. De fet, les ciutats històricament, les ciutats que no puguin subministrar aigua han fracassat, les ciutats que no puguin subministrar aire de qualitat o energia també fracassaran. No? I això és cal, si volem que la ciutat perduri, hem de garantir que amb una adequada gestió de l'energia tots hi puguem participar i tinguem accés, i amb una bona adequada gestió de la mobilitat i de l'aire també puguem respirar bé i tinguem la salut, que és l'indicador que deia Josep Maria Montaner, que és l'indicador de qualitat i d'èxit d'una ciutat. No? I a partir d'aquí, dit això, doncs passar a donar lloc als ponents del primer bloc. Doncs així és... aixequem la taula i fem el relleu. Val? Moltes gràcies. Els que sou la primera tanda, sisplau. Gràcies.
Bona tarda. Anem a començar la primera tanda de ponències de la jornada d'avui i començaran Dolors Febles i Irma Ventallol. Dolors Febles és la directora de Serveis de Projectes i Obres de Barcelona Gestió Urbanística i Irma Ventallol és biòloga ambientòloga coordinadora de l'Oficina de Sostenibilitat de l'Àrea d'Ecologia Urbana de l'Ajuntament de Barcelona. Té la paraula Irma Ventallol i després la Dolors. Bona tarda a tothom. Amb la Dolors hem preparat una presentació en què la primera part té una vessant una mica més contextual i jo treballo a l'Oficina de Sostenibilitat de l'Ajuntament de Barcelona. Llavors us explicarem una mica com un nou repte que tenim importantíssim, tots sabeu que fa poc a París hi ha hagut una trobada molt important amb tots els caps d'estat per veure què hem de fer amb el repte que tenim del canvi climàtic. Doncs farem primer, jo faré una petita introducció de 10 minuts exactes sobre com el canvi climàtic pot afectar en el planejament i en el procés urbanístic, més teòrica, i després la Dolors us explicarà alguns exemples concrets de projectes que estem fent a la ciutat. Llavors, per què poso una fotografia de sifons en una jornada sobre noves maneres d'afrontar les necessitats urbanístiques? Doncs perquè un dels gasos amb efecte d'hivernacle que tots coneixem és el CO2, però el CO2 ens el bevem amb la Coca-Cola, ens el bevem amb el vermut, no és un gas que sigui tòxic i el tema és doncs, que aquest gas existeix en un equilibri determinat a l'atmosfera i el que hem fet en els últims 200 anys és treure carboni del carbó, del petroli, del gas natural, de la Terra i emetre'l cap a l'atmosfera en forma de CO2. Això el que ha provocat és un desequilibri i aquest desequilibri és el canvi climàtic que, com molt bé sabeu, està provocant alguns canvis importants en la temperatura mitjana de la Terra que ens afecta de moltes maneres. A la salut, principalment, però també ara us explicaré, sobretot a Barcelona, com pot afectar el canvi climàtic. També he preparat una diapositiva que potser és molt òbvia, però com que de tant en tant encara hi ha algun escèptic, doncs dir-vos que el 98% dels científics ja tenen clar, fins i tot els nord-americans, que el canvi climàtic és una realitat, existeix, que a més el canvi climàtic que estem vivint ara és un canvi climàtic que ha estat produït per l'home, per causes antropogèniques, o sigui, és responsabilitat nostra, i, a més, els seus impactes a nivell local ja estan succeint. Per tant, no estem parlant ja de què passarà d'aquí 100 anys, que també n'hem de parlar, sinó que ja estem observant algun d'aquests impactes. De fet, a Catalunya es calcula que, ara no recordo si el 60 o el 68% dels impactes esperats ja estan succeint. Aquests impactes a Barcelona poden suposar, sobretot, el que és un augment de temperatura. Aquest nivell de temperatura de cara al 2040 o de cara al 2070 pot arribar a ser fins a 4 graus, en alguns mesos fins a 6 graus de temperatura mitjana, això és molt. A nivell de precipitacions també es preveu que potser està menys clar el tema de precipitacions, té més incerteses. Potser s'acaba mantenint el que és la precipitació anual que es rep a Barcelona, el més segur és que disminueixi una miqueta, però el que és més important és que aquesta precipitació estarà més concentrada. Tindrem més pluges torrencials. Per tant, des del planejament, des de l'urbanisme, hem de veure com preparem la ciutat per, una, lluitar contra aquesta calor i la fem més fresca, com més puguem millor, i l'altre, com absorbim aquesta aigua si genera inundacions o com afrontem reptes com la sequera. Altres reptes que se'ns plantegen, també relacionats amb el canvi climàtic, és l'efecte illa de calor, que tots vosaltres com a arquitectes coneixeu, però també l'augment de probabilitat d'incendi, l'erosió del litoral, la pujada del nivell del mar, que pot ser significativa, i després també pot tenir altres impactes a nivell econòmic, com pot ser una distribució diferent del turisme, potser aquí a l'agost ja fa tanta calor que ningú vol venir, però en canvi pot ser que a l'hivern s'estigui millor i vulgui venir més gent. Doncs això provocarà, diguéssim, uns canvis en el turisme o també en els patrons de consum energètic. Segurament ara consumirem molta més energia a l'estiu amb els aires condicionats que no a l'hivern.
És molt important que tinguem clars que les ciutats són molt sensibles al canvi climàtic per dues raons bàsiques. Una, perquè és on viu la majoria de gent, i a més, de cara al 2050 es calcula que el 85% de la població viurà en ciutats, i dos, perquè per proveir de serveis aquesta gent és on es concentren la majoria d'infraestructures. Per tant, a més, les ciutats, perdoneu, emet fins al 75% de les emissions del CO2 d'aquest gas que dèiem, per tant, som part del problema, però també tenim la capacitat per poder actuar i, per tant, som part de la solució. Les ciutats són més o menys sensibles en funció de dues paraules que estan molt de moda ara. Una és la seva resiliència, que és la capacitat de suportar, adaptar-se i recuperar-se d'un impacte en el menor temps possible. Jo diria que, a banda d'això, i també d'aprendre, perquè en una propera ocasió doncs, aquest impacte no sigui tan gran, i també en funció de la nostra vulnerabilitat o nivell de sensibilitat al risc. Hi ha dues estratègies per fer front al canvi climàtic bàsiques. La primera, que tothom coneix, és la de mitigar, és a dir, com ho fem per reduir les emissions d'efecte hivernacle que tenim. I la segona estratègia, que és complementària, o sigui, paral·lela, és com ho fem per adaptar-nos a aquests nous impactes que no desitgem. I la feina dels arquitectes tenen a veure tant amb una cosa com amb l'altra. Volia també fer-vos molt breument un apunt de París, que des de l'Ajuntament de Barcelona hi vam anar una delegació. Tots sabeu que a nivell diguéssim, de les negociacions estatals es va arribar a consensuar un objectiu de reducció de les emissions de CO2, no augmentar la temperatura mitjana de la Terra més de 2 graus respecte als nivells preindustrials. 2 graus potser us sembla molt poquet, però si calculem que la temperatura mitjana de la Terra és de 14 graus, doncs 2 graus ja és significatiu. I dèiem també de no fer tots els esforços possibles per no arribar a superar el grau i mig, perquè amb el grau i mig és on se calcula que els estats insulars desapareixeran. Això és el que es va negociar a nivell de tots els estats, amb l'Obama, amb tota la gent, però les ciutats també ens vam reunir a part, que és on vam anar, amb la Jeanette Sans, amb l'alcaldessa, el Robert Redford i altra gent també, i es va presentar el que és el nou pacte d'alcaldes pel clima i l'energia, que integra tres coses: la mitigació, com dèiem, l'adaptació i també tot el tema de l'accés a l'energia o la pobresa energètica. Aquí també està molt clar doncs, que la sostenibilitat té molt a veure amb els temes socials, lògicament. Des de Barcelona vam presentar a París el compromís de Barcelona pel clima. És un full de ruta que hem treballat amb 400 organitzacions de la ciutat i amb 400 escoles, que marca projectes a fer executar en els propers 2 anys, alguns dels quals tenen molt a veure amb eficiència energètica o amb pobresa energètica o amb augmentar la superfície verda de la ciutat. I es marca també dos objectius a llarg termini, d'aquí al 2030, molt ambiciosos però factibles. Un d'aquests objectius fa referència a la mitigació, que és reduir les emissions de CO2 que emetem un 40% per càpita respecte als valors de 2005, i una estratègia, un objectiu molt ambiciós d'adaptació, que és augmentar la superfície de verd un metre quadrat per habitant. Això suposa 1,6 quilòmetres de verd que hem de tenir més a la ciutat d'aquí al 2030. Pel que fa a l'objectiu de reducció de les emissions de CO2, com ho podem fer? Doncs hi ha tres estratègies bàsiques. Una és la suficiència, és a dir, no gastar aquella energia que no tenim. Això en un edifici doncs, o en un equipament ho tindríem clar, és per exemple doncs, no passar fred a l'estiu, és a dir, establir unes temperatures de consigna determinada, fer un bon ús de les instal·lacions, en base al comportament doncs, reduir el teu consum energètic, això per un costat. Per altra banda, hem de treballar en l'eficiència, és a dir, en fer els edificis més eficients, disminuir la seva demanda energètica, millorant la seva pell, millorant la ventilació, climatitzant de manera eficient, sobretot rehabilitant, perquè ja sabem tots que Barcelona és una ciutat construïda, és molt fàcil incorporar tots aquests criteris quan treballes de nou, però quan ja tens la ciutat construïda és un repte més important, etc. Això en quant a rehabilitació, però en quant a planejament, tot el tema de la mobilitat també té un impacte molt important en el que és l'eficiència de tota la ciutat com a ecosistema urbà.
La segona, el segon, recordem que el segon objectiu era augmentar 1,6 quilòmetres de verd a la ciutat i per fer això doncs, és important que considerem el verd com una infraestructura. Estem acostumats a parlar de la xarxa de clavegueram, de la xarxa de distribució d'electricitat, dels carrers, de les infraestructures de mobilitat, etc. I hem de pensar que el verd també és una infraestructura. Si considerem el verd com una infraestructura, aconseguim augmentar també aquests serveis ambientals que ens pot proporcionar, ambientals i socials, com són la millora de la salut, com són la millora del benestar de les persones, com són la captació d'alguns contaminants atmosfèrics, com les partícules en suspensió, com són la reducció de l'aigua que va parant el clavegueram, etc. Tots aquests serveis ambientals que ens proporciona el verd els hem d'incrementar. Per això hem d'augmentar més la superfície verda, hem d'augmentar la biomassa, és a dir, no només plantar arbres, sinó també arbustos, herbàcies, etc. I hem de millorar aquesta qualitat. Per fer això tenim diversos projectes a l'Ajuntament, alguns a molt llarg termini, com per exemple la creació de corredors verds, que seria una mica l'estil que tenim a Passeig de Sant Joan, per això fer-ho amb més zones de la ciutat que connectin mar i muntanya, que connectin els dos rius, diferents àrees naturals. Pensant aquests carrers perquè tinguin menys cotxes, tinguin més arbres, tinguin fins a 3 línies d'arbres, tinguin herbàcies, tinguin llocs d'estada per anar amb bicicleta, etc. També posar verd on sigui, perquè sabem que la ciutat de Barcelona és molt compacta i per tant és difícil trobar llocs on posar verd. Hem de ser imaginatius, hem d'utilitzar les cobertes, hem d'utilitzar els murs. Potser podem posar a la plaça de la catedral jardineres amb vegetació en algunes festes i després en retirar-les. Hem de buscar la manera de posar verd de la manera que sigui, és el que diem d'identificar àrees d'oportunitat. I també hem de dotar en l'arbrat, sobretot a l'arbrat viari, d'aquelles condicions que li permetin créixer amb abundància i amb qualitat, amb sòls estructurals o amb sòls diguéssim, que infiltrin l'aigua i disminueixin la impermeabilització de la ciutat. Irma. Hi ha l'última diapositiva. Està acabant, eh? Val, volia una mica fer una mica de reflexió, no, de quins són els reptes que tenim per incorporar aquest nou criteri, no, que és aquests efectes al canvi climàtic que ens pot afectar la ciutat. Com incorporem aquests criteris en el planejament, en la normativa, com dèiem abans, o en tot el procés urbanístic, no? Doncs per això ens calen bàsicament dues coses. La primera és més coneixement. Ens cal sobretot incorporar en tots els projectes que fem quin és el benefici ambiental o social que les diferents actuacions ens proporcionen. Estem molt acostumats a calcular què ens costa fer una cosa, quina és la inversió, quin manteniment ens suposa, però no calculem quin és el benefici que això aporta a la ciutat. I per fer una anàlisi de cost-beneficis adequat, això ho hauríem de fer. Per això necessitarem més informació, més monitorització i més seguiment. I l'altra cosa que ens cal és treballar el consens, perquè aquests temes com el de canvi climàtic són molt incerts, són a molt llarg termini i en canvi els cicles polítics són de 4 anys. Per tant, hem de treballar de manera que aconseguim consens entre totes les parts implicades. Ens hem de coordinar amb altres administracions també, perquè el canvi climàtic no entén de fronteres. I hem de treballar des de diferents disciplines. Jo soc biòloga, estic encantada de treballar amb arquitectes, amb enginyers, amb sociòlegs, etc. I també de manera transversal. Aquí al final us he posat una última foto, que és gent prenent un vermut. Jo penso que aquestes sessions, no, de coneixement i trobades fins i tot casuals de networking, fem vermuts i prenem aigua amb carbonats i coca-coles per veure si entre tots doncs, aconseguim aquest repte. Si de cas, Dolors. Hola, bona tarda. Bona tarda. Jo volia començar una mica explicant on treballo i per què la implicació en el tema que avui ens ocupa. A veure, el planejament defineix zones i sistemes i formes i usos i aprofitament i transforma el sòl, i Barcelona Gestió Urbanística executa aquest planejament des de la gestió de sòl fins a la urbanització. I la gestió de sòl vol dir utilitzar els instruments de gestió, que són expropiacions i reparcel·lacions, per obtenir sòl i transformar-lo per edificar i per urbanitzar. A la meva direcció de projectes i obres fem l'enderroc de les ordenacions modificades, urbanitzem els espais lliures, zones verdes i vials, i donem condició de solar a les parcel·les edificables. Per tant, ens hem de complementar i coordinar
amb els edificis, amb els promotors d'habitatge, especialment els promotors d'habitatge públic, intervenint bàsicament en remodelació de barris, a l'entorn de l'habitatge i allà on hi hagi un desenvolupament urbanístic, és a dir, anem urbanitzant mentre es construeixen les promocions d'habitatge. La taula de treball nostra és aquesta superfície molt impermeable, gairebé el 90% impermeable, que funciona bé, té un sistema de clavegueram unitari que recull aigües negres, grises, quan plou també la pluja, que quan funciona porta totes aquestes aigües dels col·lectors a unes grans depuradores, i també té uns tancs de tormenta que quan plou molt s'omplen per col·laborar amb aquesta xarxa i per retenir aquesta aigua durant un temps i poder-la tornar al sistema. És evident que hem perdut una mica, hem deixat a sota el que era el cicle de l'aigua natural, que com tots sabem, de l'evaporació surten els núvols i dels núvols la pluja i de la pluja cau a terra, s'infiltra, va parar als aqüífers soterrats i també a la superfície i torna al mar. I també la natura té vegetació i aquesta vegetació té una transpiració vegetal que també provoca que hi hagi una humitat al seu entorn que torna a provocar una pluja i tot això passa en un entorn al revés, el 90% o el 100% és permeable. Tornant una mica a la situació real, que no és la de la natura sinó la nostra, això són pluges del 2010 i 2011, com deia, quan no plou no passa res, el sistema funciona, però quan plou hi ha episodis d'aquest tipus que, com deia, hi ha sistemes que són necessaris com els grans dipòsits de tormenta, de tempesta, per quan cau en el nostre clima mediterrani aquesta pluja torrencial que provoca una escorrentia enorme, que contribueix a la dessecació i a produir molta contaminació en el medi perquè no podem absorbir a les depuradores tota aquesta pluja que cau inesperadament i de sobte i, per tant, l'hem de tornar al medi en no massa bones condicions. Què podem fer? Doncs analitzant la superfície de la ciutat veiem que la meitat són cobertes i l'altra meitat se la reparteixen a terços gairebé les zones verdes, l'asfalt i les voreres. I això seria un esquema del conjunt de coses que es poden fer des de la urbanització i també des de l'edificació, que crec que és en aquest entorn el que més us pot afectar. Tots aquests conjunts d'actuacions són els sistemes urbans de drenatge sostenible, que ja fa anys des de Barcelona Gestió Urbanística intentem implantar, potser perquè també treballem en noves urbanitzacions, com deia al principi, nous desenvolupaments en contacte amb l'habitatge, que ens fan reflexionar millor que si només remodeléssim un vial. Llavors podem posar el full en blanc i començar a pensar de zero. Hi ha moltes coses que es poden fer a la ciutat per aprofitar l'aigua de pluja i sobretot una, la primera, no barrejar-la amb l'aigua bruta de la xarxa unitària, perquè és un bé escàs i perquè l'hem de retenir a la ciutat perquè afavorirà una sèrie de situacions que ara no tenim. Hem de provocar que hi hagi franges drenants, que hi hagi parterres drenants, que l'aigua neta de la coberta i els edificis la porten separada. Doncs no l'ajuntem al peu de l'edifici, perquè ara ho estem fent, perquè no sabem on portar-la. Doncs oferim al voltant, al territori proper, a la urbanització més pròxima, que hi hagi llocs on poder infiltrar aquesta aigua, però no només infiltrar-la al primer parterre, potser si aquest no té suficient capacitat, hauríem d'anar-la traslladant aigües avall amb altres espais de retenció i de detenció de l'aigua. Els parterres funcionen d'una altra manera. Els parterres han de ser drenants. No perquè tinguem un parterre a la ciutat vol dir que sigui drenant, perquè a sota té capes compactades. Per això els parterres tenen reixes i aquesta reixa porta l'aigua a la xarxa unitària de clavegueram on s'ajunta amb les negres i les grises. Es tracta, doncs, que aquests parterres siguin diferents. Han de ser parterres connectats amb pous drenants amb el freàtic. I si aquests no poden absorbir tota l'aigua que els caigui a sobre,
Les reixes no seran reixes de recollida, han de ser sobreeixidors que puguin portar aquesta aigua a un altre espai on també es pugui retenir i infiltrar. Hem de promoure que hi hagi vegetació i hem d'aprofitar aquesta aigua, doncs potser a vegades si tenim una zona verda interior d'illa o al voltant dels habitatges, aprofitar-la per regar o aprofitar-la al mateix habitatge. I l'habitatge, evidentment, el que pot fer és col·laborar amb un sotmès, un sistema urbà de drenatge sostenible, que són les cobertes verdes. A la dreta veiem... Sí, acabo. A la dreta veiem una sèrie d'imatges de Califòrnia on tenen un clima molt similar al nostre i on ja promouen aquest tipus d'actuacions, i a baix, al parc de la Ciutadella, que està vegetat i que és com hauria de ser gran part de la ciutat. Nosaltres actuem quan urbanitzem jardins intentant que hi hagin aquestes depressions que afavoreixen la recollida d'aigua, que hi hagin aquestes superfícies drenants que permetin la infiltració. Jo, al parc de Joan Rentós, a Sarrià, al costat de la Ronda de Dalt, entre Jaume Piquet i la Ronda de Dalt, veieu que això és un sorral on juguen els nens, doncs és un pou drenant. Quan urbanitzem un carrer, doncs hem de canviar el criteri. La vorada no ha de ser un interceptor. Al revés, hem d'intentar que l'aigua que cau als vials vagi a parar als parterres. No l'hem de retenir, no l'hem de voler portar de seguida una reixa per portar-la a la unitària. Al revés, l'hem de separar i hem de fer que s'infiltri, que torni al medi. Això és una manera també de, coordinant-nos amb l'edificació, col·laborar amb l'aigua que ens aporta. No sé si veieu a la imatge de sobre com hi ha un desguàs aquí, que és el baixant de pluvials de l'edifici de darrere. Això és a Can Cortada, l'Avinguda de l'Estatut, i en aquest cas pues, també hem fet el mateix, aprofitar tota l'aigua de la coberta per portar-la a l'urbanització, anar-la passejant de depressió en depressió, i finalment, si aquesta no pogués ser absorbida, doncs portar-la al sistema unitari, però seria l'últim recurs, el que no voldríem que passés. Des de l'edificació és evident, ja ho he dit abans, les cobertes verdes es poden implantar en cobertes horitzontals, inclinades, i són clares les avantatges respecte a una coberta convencional. A dalt ho veieu, tenim problemes de falta d'impermeabilització també, i no contribueixen gens a l'aïllament tèrmic. Jo ja acabo. Només volia, amb dues imatges del Roto, expressar tot això que he dit amb dues imatges, com comença l'aigua a la natura i com nosaltres el primer que fem és intentar ficar-la amb una reixa per anar al sistema unitari, i com acaba amb una depuradora que, si no pot absorbir ni pot gestionar tota aquesta aigua, l'acaba llançant al medi. Això és el cicle de l'aigua a la ciutat, que hauríem de trencar, tornar aquell de la natura, i això passa pues, amb la normativa, amb les ordenances, amb la sensibilitat, en què tot això que us he mostrat que hem fet des de Bagursa no siguin proves pilot, com li diuen, perquè no, li estem dient sempre prova pilot perquè tenim por, perquè no ens atrevim. I jo espero que ara, a partir de les noves estratègies del nou equip de govern, ens ajudin a potenciar aquesta manera d'urbanitzar, que entenem que és la que ha de ser, per retenir tota l'aigua de pluja a la ciutat i no barrejar-la mai amb l'aigua neta, amb l'aigua bruta. Bé, moltes gràcies, Irma i Dolors. Té la paraula Camilo Ramos, responsable d'Urbanisme de la Federació d'Associació de Veïns i Veïnes de Barcelona i del Fòrum Veïnal d'Urbanisme. Bueno, gracias. Home, yo no sé muy bien qué hago aquí, pero estoy. No, lo digo que no sé muy bien qué hago aquí porque la FAC, los temas de sostenibilidad los lleva, sobre todo, el compañero Jordi. Sergi, perdona, sí. Es que estoy con las acabaciones en I últimamente. Entonces, él me ha invitado a explicar un proceso, lo que estamos haciendo, para qué sirve la FAP y qué hace en estos momentos. A mí me hubiese gustado hacer un PowerPoint que lo hubieseis entendido mejor, pero eso significaba que tenía que quitarme una hora de la siesta o una hora de lectura, con lo cual he decidido hacer la siesta y la lectura, y yo soy más feliz, aunque vosotros lo paséis un poco peor. Entonces, voy a explicar un poco, bueno, ¿qué es la FAP? A estas alturas, es lástima que tengamos que volver a explicar esto. Para la gente más antigua, ya la conocerá.
La Federación de Asociaciones de Vecinos de Barcelona es una entidad de segundo grado que se encarga de dar ayuda y apoyo a las asociaciones de vecinos de acuerdo a sus necesidades y de dar respuesta e interlocución sobre el conjunto de problemas que abarca la ciudad más allá de un barrio determinado. Esta definición bastante escueta que ayer podía servir no es tan clara hoy por diversos motivos. Uno, las relaciones de vecinos son muy diversas y diferentes de acuerdo a varios factores, entre los que están su propia tradición de lucha, el nivel de la renta en el cual están ubicadas y también en el nivel de estudios de los vecinos de cada uno de los barrios. La percepción ciudadana, especialmente de los más jóvenes, nos ve como entidades antiguas, propias de la lucha de un momento histórico del tardofranquismo y principios de la democracia. La multiplicidad de nuevos actores y movimientos urbanos, surgidos ya sea en luchas concretas, salvo en el Parc de la Oreneta puede ser una de las últimas, o el surgimiento de entidades más especializadas, la Plataforma de Defensa del Transporte Público, la PTP, es otro ejemplo. La complejidad de muchas demandas ciudadanas que ya no tienen que ver con necesidades básicas en muchos casos, sino con mejoras constantes y la voluntad de ser copartícipes de dichas mejoras. Antes el movimiento ciudadano exigía, pedía, pero difícilmente se implicaba en la construcción y el diseño de aquello que demandaba. En esta nueva realidad, nosotros estaríamos locos en pretender seguir defendiendo la tesis de que la FAC y las asociaciones vecinales somos la única interlocución de las administraciones públicas. Pero también es cierto que la multiplicación de movimientos sociales descoordinados y con división de funciones no es la mejor manera de defender los intereses de los ciudadanos y sobre todo de construir discurso, de proponer alternativas. No es solo memoria histórica la capacidad de la lucha de las asociaciones de vecinos clásicas, es que en su interior se desarrollaron y se siguen desarrollando actividades que pudieran rellenar un manual de buenas prácticas. También es cierto que de malas prácticas. Nuestra tarea hoy, en términos de urbanismo, es intentar reconstruir la unidad de los movimientos urbanos en torno a los problemas concretos para incidir en las políticas públicas y en la manera de entender lo urbano. Los cuatro elementos que estamos trabajando y que forman parte de nuestros objetivos son: 1. Socializar el conocimiento. Los barrios tienen conocimiento de sí mismos, pero difícilmente saben qué pasa a su alrededor. En realidad, podríamos expresar esta máxima: si no conoces qué pasa más allá de tu entorno inmediato, no conoces qué pasa. ¿Cómo lo estamos haciendo? En una primera fase, hemos hecho una recogida de datos en que hemos entrevistado a 53 asociaciones vecinales en una encuesta sobre la situación urbanística de sus barrios. Segundo, incorporar las visiones de escala es una cuestión importante, pero lo que es obvio desde el punto de vista de estudiantes y profesionales es nuevo para la gente de los movimientos vecinales en muchos casos. ¿Cómo lo estamos haciendo? Hemos promovido diversos foros junto con entidades y formados grupos de trabajo. La ciudad oblidada es uno de ellos, nació de la necesidad de reflexionar sobre lo que sucede en el nordeste de la ciudad en torno a 8 barrios afectados por el foso ferroviario en torno al AVE
de la Sagrera y el polígono industrial de Bon Pastor Berneda. Allí participan 9 asociaciones de vecinos. De todos estos foros que os voy a hablar, no voy a hablar de las conclusiones, están colgadas en la web de la Taula de Urbanismo Vecinal de Barcelona, que no hago yo, obviamente, porque si no, no estaría hecha, estaría durmiendo. Los barrios de montaña nacieron en torno a la problemática concreta de todos los barrios en torno o en el interior de Collserola. Participan 11 asociaciones de vecinos y 4 entidades, entre las que se encuentra la Plataforma de Defensa de Collserola. Los barrios en torno a Montjuïc fue una jornada de reflexión conjunta de todas las entidades vecinales de la zona, especialmente los barrios de la Marina, en que participan otras 8 entidades vecinales. Hemos rescatado del olvido las jornadas sobre el front marítimo que en su día organizó la Universidad de Barcelona a través de la Cátedra de Geografía. Los barrios en torno a los Tres Turons mantienen reuniones conjuntas para impulsar un plan especial aprobado hace 5 años y que no comienza nunca. Son otras 3 entidades. El Fórum del Transporte Público nació de la necesidad expresada por entidades ciudadanas, especialmente la PTP y Stop Pujadas. Nosotros ahí asistimos, pero nos parece que sus conclusiones son lo bastante importante para ser recogidas por el movimiento vecinal y así lo hicimos. Todas estas jornadas fueron explicadas en el fórum del que hablaremos más tarde y que, como ya os he dicho, está publicitado y además se han guardado las, ¿cómo se llama?, el vídeo de las mismas. La tercera necesidad que estamos trabajando es la de expresarnos en términos propositivos. Un movimiento que ya no se explica en términos de demanda y respuesta, sino en términos más creativos y participativos, necesita terminar con la división entre la visión técnica y la visión del movimiento ciudadano. Por eso impulsamos la creación de un Fórum Vecinal de Urbanismo de Barcelona que se realizó a finales del año pasado. El Fórum, ya lo anunció un poco el compañero, fue una jornada abierta de 3 días donde participaron 173 personas. No fue una jornada de las asociaciones de vecinos ni de la FAP, sino una jornada a la que se invitó a participar, pero no solo a participar, sino también a organizar a diversos movimientos urbanos fuera de las asociaciones de vecinos clásicas. La participación resultante puede resumirse así más o menos. De las 173 personas, un 30% pertenecían al movimiento vecinal clásico, un 35% a personas pertenecientes a nuevos movimientos urbanos, un 15% relacionados con la administración o partidos políticos a título personal, 7% en relación a universidades y luego varios porcentajes sueltos. El viernes y el sábado se dieron a conocer los resultados de las encuestas y los trabajos de los distintos foros. El domingo en talleres se propusieron varios temas de trabajo sobre los que creímos que los movimientos urbanos necesitaban más reflexión o iniciar una reflexión. El espacio público y los equipamientos en relación a la necesidad de una red de equipamiento sostenible ambiental y económicamente, donde la reutilización de espacios prime sobre la construcción. Y también en relación al espacio público, en relación a que la sostenibilidad debe comenzar por la reconquista del espacio público y que a veces esa reconquista no es a base de obras y más obras, ni de proyectos, ni más proyectos, sino de voluntad. Y esa voluntad debería verse ya en estos momentos reflejada. También hablemos sobre la ciudad metropolitana para abrir un espacio donde articular la reflexión ciudadana en torno a esta realidad,
y la elaboración del nuevo plan director urbanístico sobre la justicia espacial y el trabajo en los barrios de menos renta de la ciudad en relación a la necesidad de redistribuir cargas y beneficios urbanos a los barrios de mejor o peor renta. Tengo que decir que el barrio que más me preocupa es Pedralbes. Moviéndome por toda la ciudad, he descubierto que el barrio más aburrido y más soso es Pedralbes, y que ellos mismos, sin darse cuenta, lo están viendo como un auténtico problema, porque es que la asociación de vecinos lo que tiene que hacer es recoger recogen sobre todo dinero para su seguridad privada, con lo cual están indicando que hay unos grandes vacíos, sí, urbanos que están deseando llenarse de vivienda pública para hacer zonas de residenciales donde se encuentren bares, comercios, etcétera, etcétera. Camilo, 2 minutos. Vale. Y cuarto, la necesidad de colaboración es un colorario de lo anterior. La diversificación del movimiento urbano y su especialización hace necesario, más que nunca, el encuentro con el fin de ganar en capacidad de respuesta vecinal a sus problemas o proyectos. La colaboración entre los diversos movimientos sociales ha sido buena y estimulante, hasta el punto de establecer una estructura colaborativa que pretende ser estable entre nuevos movimientos urbanos, personas interesadas en el urbanismo, profesionales, a lo que llamamos taula vecinal de urbanismo. Esta taula es un lugar donde se da continuidad a los objetivos del fórum y también de seguimiento y ayuda a los grupos de trabajo que se vayan creando. ¿Cuáles son las dificultades? Muy rápidamente tenemos 5 dificultades. Aprovecho que hay aquí parte de la Administración. Se está reproduciendo la inserción de una parte de gente muy valiosa en el movimiento vecinal en las administraciones, especialmente el Ayuntamiento de Barcelona, debilitando el proceso de construcción de un discurso de ciudad desde los movimientos urbanos, que curiosamente quien más lo necesitaría es la propia Administración. Porque las acciones de vecinos más preparadas hoy tienen más que ver con el nivel de instrucción media de sus barrios, exceptuando unas pocas excepciones, como Prosperidad, Buen Pastor o Roquetas. Así que la capacidad de construcción de propuestas y discurso y de incidencia sobre las políticas públicas por su capacidad de negociación es mucho mayor en barrios de rentas medias, San Andreu, Gòtic, Poblenou, Horta, Gràcia, porque en general estas entidades que deberían tirar de sus respectivos distritos se apalancan en el patriotismo de barrio. Porque a las entidades de barrio con menor renta les cuesta comprender las dinámicas abiertas y los razonamientos complejos, no porque no pueden hacerlo, sino porque se han habituado a ser objeto del clientelismo político desde los primeros años de la democracia. Porque los técnicos han tendido a especializarse sobre materias y no sobre el territorio ni los lugares. Y quinto, porque estamos viviendo una confusión que se sustenta en 2 temas y en torno a la participación ciudadana. Una, la juventud de quien lleva el área, y otra, más conceptual, que en el fondo se da la mano con los procesos de otros momentos, ya sea de gobierno del PSC, tripartito, PSC-IC o CiU, es la facilidad de manejar procesos de participación semivacíos donde el ciudadano individual tiene más preponderancia que el ciudadano organizado. La sustitución de las organizaciones sociales por el individuo atomizado. Termino dando las gracias. Bueno, hasta aquí hemos llegado. ¿Qué podemos decir a los presentes? Que por favor no organicen nada más, que se integren en lo existente, que sean técnicos dentro de una organización social y no al margen de ella. Muchas gracias. Bien. Gràcies, Camilo. Té la paraula Pere Castelltort, secretari de la Junta Directiva de la Demarcació de Barcelona del Col·legi.
i coordinador dels grups de treball territorials dels districtes de Barcelona. Sí, bon dia a tots. Bueno, al principi de l'acte he sentit la paraula canvi diverses vegades seguides, i això és algo que el Col·legi d'Arquitectes aquests últims anys ho han tingut quasi cada dia, no? Per quin motiu? Pues perquè resulta que la nostra professió ha sigut una professió que ha tingut que fer el canvi tot seguit a darrere del gran canvi que ens ha representat per nosaltres el passar de tenir feina, estar aquí dalt de tot, tenir, o estar fent 200.000 habitatges a l'any, a passar a fer-ne 4.000. Clar, això ens ha matat a tots, no? Per què ha passat això? Des de la Segona Guerra Mundial hi ha hagut un augment exponencial de la especialització del coneixement. Aquesta especialització ha fet que, per exemple, enginyers, una professió que tots coneixem, que té bastant a veure amb l'arquitectura, perquè són sectors que també ens acaben tocant, doncs ha fet que dintre del món de l'enginyeria sigui una carrera que els tres primers anys tenen assignatures genèriques, i a partir d'aquí l'eclosió de diferents opcions és brutal. O sigui, des de gent que es dedica a temes d'instal·lacions, però no només arriben a les instal·lacions, sinó que a sobre arriben a dedicar-se només a l'aire condicionat. Són professions que estan superespecialitzades. Als arquitectes això senzillament no ens ha passat. Per què? Perquè com que tots teníem feina, tots fèiem el que ens ensenyaven a l'escola d'arquitectura, que és a fer d'arquitecte, d'arquitecte tradicional. Alguns, entre els que jo m'incloc, doncs ja, quan vam començar la carrera, a partir de tercer d'arquitectura, ja vam tenir clar que ens dedicàvem a les estructures. Per tant, d'alguna manera, fins ara, érem gent una mica estranya dintre de la professió, no? Però la resta, arquitectes tradicionals, molt bé. Arriba la crisi del 2007, jo recordo que per aquella època, doncs, la gent que feia normalment deia, bueno, estarem 2, 3, 4, 5 anys de crisi, doncs farem algun curs, algun màster, farem alguna cosa diferent, i mentrestant anirem fent, bueno, jo vaig ser un dels que va fer això, vaig fer un màster de Project Management, perquè l'argument era clar, no, ets arquitecte, especialista en estructures, i si a sobre ets Project Manager, ja ets únic, perquè qui hi ha que sigui arquitecte, calculista i a sobre Project Manager, un, dos, bueno. Llavors, recordo com un dels sopars que vam fer per aquella època, era el típic sopar de Nadal, estàvem tots reunits i jo li vaig preguntar, bueno, quants de vosaltres us penseu dedicar a fer de Project Managers? I la resposta, ningú. Tots van dir el mateix, jo, si no tinc feina, doncs faré de Project Manager, però quan torni a tenir feina d'arquitecte, faré d'arquitecte. Per tant, aquesta és la gran diferència que tenim els arquitectes respecte a la resta de professions. O sigui, ens han ensenyat a ser arquitectes, bueno, té les seves desavantatges i les seves avantatges. Però clar, això és a partir del 2009, ha canviat. És a dir, el 2007 ve la crisi, el 2009 segueix la crisi, el 2010 segueix la crisi, i arriba un punt en el que el tema està clar. Feina per 10.000 arquitectes, tenint en compte les diferents vessants de la professió, no n'hi ha. Per tant, la gent jove comença a tenir-ho bastant clar, agafant temes marginals, temes diferents a l'arquitectura tradicional, i és quan nosaltres, des del col·legi, ho comencem a veure i comencem a pensar que és el moment de potenciar les diferents vessants de l'arquitectura. Bueno, haguéssim pogut muntar, per exemple, primer un grup de treball d'arquitectes que es dediquen al càlcul d'estructures, però no es va muntar perquè hi ha una associació de càlcul d'estructures totalment transversal que agrupa arquitectes, enginyers i calculistes diversos, no? Però, en canvi, sí que vam començar a pensar que l'arquitecte té molt a dir amb el project management, no? O sigui, l'arquitecte, sobretot, ens ensenya des de les escoles que un projecte té un pressupost i aquest pressupost no s'ha de desviar. Per tant, perfecte, comencem a moure grups de treball, project management, facility management, i la resposta del col·legi és que comença a haver-hi molta gent que s'implica en aquests grups que en diem de treball temàtics, no? Per exemple, demà hi ha una conferència
al Saló d'Actes del Palau de la Generalitat, organitzat pel Col·legi d'Arquitectes, juntament amb uns quants arquitectes que treballen a l'administració, fent manteniment d'edificis, que es titula doncs, Facility Management i Administració, un acte amb el que explicarem una cosa molt senzilla. Per cada euro que es gasta en un projecte, ens en gastem 10 en construir-lo i 100 en mantenir-lo. Fer pressió sobre l'euro del projecte està molt bé, igual aconseguiràs un petit estalvi, però no ens enganyem, on pots aconseguir un gran estalvi és atacant directament els 100 euros del manteniment, és a dir, si hi ha una persona que sap bastant de manteniment i que li explica en el que dissenya que certs vicis o certes maneres de mal construir o de mal dissenyar les coses acaben produint que el manteniment sigui molt més car que altres sistemes, doncs molt millor. Bueno, doncs, la reunió de demà és per explicar aquests conceptes. No? Per tant, Col·legi d'Arquitectes, grups de treball temàtics, n'hem creat uns quants, portem funcionant bastant de temps ja, BIM, per exemple, tothom sap que ara tot, en aquesta vida, tot avui dia, quan es parla d'arquitectura, tot s'arregla molt BIM, no? Bueno, potser sí, potser no, ja ho veurem. Aquest tipus de coses és un tema de temps, no? Però nosaltres ens vam posar amb el tema del BIM, també, aquí al col·legi, hem muntat moltes conferències, bueno, hem generat molts documents, el proper 2 i 3 de maig farem una jornada, un taller BIM, aquí al col·legi, és a dir, tindrem a quasi tots els fabricants de software dibuixant un projecte, el projecte del col·legi, amb les diferents plataformes, i a partir d'aquí doncs, fent, doncs, passant doncs, el dibuix base a l'entorn de CIPE per calcular l'estructura, veure l'eficiència energètica, etc. etc. Bueno, doncs, de la mateixa manera que el col·legi en aquesta època va decidir que començava a crear grups de treball temàtics, fa un any i mig es van començar a crear els territorials. Hi havia una excepció que era Sarrià. Sarrià ja portava molts anys funcionant, no? I a més funcionava bé. El cas és que des de fa un any i mig han començat a crear grups de treball territorials. En principi a cada barri hi ha un grup de treball. Són bastant actius, comencen a ser bastant actius i a més entre ells són bastant diferents. O sigui, no és el mateix el grup d'Horta que el grup de Sarrià, que el grup de Sant Andreu, són bastant diferents. No? Volia introduir un segon concepte que crec que també és molt important. L'arquitectura és un bé social. I quan parlo d'arquitectura no parlo només d'arquitectes, parlo de moltes més coses. Eh? Però això és algo que també ens ensenyen a l'escola d'arquitectura. O sigui, tu podràs ser un arquitecte que es dedica a el que sigui. Però el que sí que tenim clar és que l'arquitectura és un bé social. I és un bé social perquè és tan important l'arquitectura com la salut o com la justícia. Aquest concepte fa que els arquitectes, en concret, en un moment donat siguin capaços de dedicar moltes hores a temes en els que ens hi dediquem sense guanyar ni un duro. Aquesta és la base de la creació dels grups de treball territorials i temàtics. Gent que desinteressadament es preocupen, com moltes associacions, evidentment, però que es preocupen i aporten una part del seu coneixement, que és molt gran, perquè tenim unes escoles que ens apreten molt, doncs aporten tots aquests coneixements perquè la societat vagi millorant. En el cas del Col·legi d'Arquitectes, per exemple, tenim grups de treball territorials, és el cas de Manresa, de Vic, que porten funcionant molts anys i que en el fons tenen una relació amb el territori quasi simbiòtica. No? Això en el cas de Barcelona no havia passat. Últimament, repeteixo, des de fa un any i mig tenim aquests grups. Cap a on aniran i com arribaran? Si us haig de ser sincer, no ho sé. No ho sabem perquè repeteixo, hi ha grups que estan naixent sense cap tipus de control per part del col·legi, també us ho haig de dir, perquè a nosaltres no ens agrada controlar ni les coses ni les situacions, però que estan creixent i s'estan desenvolupant i que sobretot s'estan integrant al territori i que estan ajudant que tot això es tiri endavant
cap a el que les dues conferenciants doncs, ens han explicat. I fins aquí. Molt bé, doncs gràcies, Pere. Ara farem una pausa de 10 minuts, que quasi bé ens l'hem menjat, i en 10 minuts estrictes comencem la segona tanda. Gràcies. Thank you.
Bé, anem a començar la segona tanda de ponències. Els tres ponents, sisplau. Sí.
Ricard Riol. I Xavier, ja t'he vist arribar. Faig de Maria i de Ricard. Molt bé. Doncs seguim amb la segona tanda de ponències. La primera intervenció serà de Maria García, de la Plataforma per la Qualitat de l'Aire i de les Zones Urbanes d'Atmosfera Protegida. Endavant. Sí. Bé, bona tarda. Primer, agrair la invitació a la Plataforma per la Qualitat de l'Aire. Som una coalició de diverses entitats, especialment de l'àrea metropolitana de Barcelona. Estem organitzacions de veïns, de defensa de transport públic, ecologistes, defensors de la bicicleta, Marea Blanca, gent que està en el sector sanitari en lluita. O sigui, molts sectors, de fet, jo crec que tots els sectors de la nostra societat que des de fa temps està preocupada per la contaminació que estem patint. Aquí tenim la situació que vam viure al desembre. No va ser un episodi, va quasi gairebé tocar. I ara fa poc, la situació que van tenir per una forventada i que tindria que ser l'habitual, no? Aire net, que és un dret bàsic, igual que l'alimentació i el sostre, en respirar, ho fem cada segon i hauria de ser un dret bàsic perquè afecta clarament a la salut, a moltes malalties respiratòries, cardiovasculars, neurològiques, també el càncer. Provoca 3.500 morts prematures a l'àrea metropolitana de Barcelona anuals, molt més que el trànsit. No ens agrada comparar, no? Però sembla que no es veu perquè quan estàs a dins ni es veu ni s'olora, no? Però té uns efectes molt importants, no només a la salut, també a la nostra economia, al canvi climàtic, i llavors, si ataquem el nucli del problema, estarem enfrontant grans reptes que tenim com a humanitat. Llavors, aquí és un estudi que va sortir a França en un episodi del 2014, crec que va ser, i van contrastar, no? Perquè veiem que la campanya contra el tabac ha estat un èxit, ningú ho pot negar, i la situació de que respirem en un episodi és equivalent a una habitació on estiguéssim 8 persones fumant una habitació de 20 metres quadrats. I aquí tu no pots sortir de la ciutat. O sigui, tu estàs respirant i tu no pots sortir i entrar. O sigui, és continu. Llavors, per fer una equivalència. Però bueno, la gent, una de les primeres coses que vull trencar és que la gent pensa que només respirem aire contaminat quan ens diuen que és un episodi. No, l'episodi es declara perquè la Unió Europea va marcar una línia, la blava, que diu aquí declarem episodi, però el que afecta la salut és la línia vermella, que és la que els nivells de l'Organització Mundial de la Salut. Aquí només és un contaminant, PM10, i aquí són 50 i pico municipis de l'àrea metropolitana, una mica més, i podem veure com tots superen. Llavors, l'important no és jo dic, com el 4 paquets de tabacs que et fumes un dia. El problema és el paquet que t'estàs fumant cada dia, perquè els nivells hi ha horaris, o sigui, podem tenir una punta de diverses hores o podem tenir els diaris, no?, que són mitjanes anuals. Llavors, tu pots fumar de moltes maneres, no? O sigui, fer-te una... Però el que toca, especialment, ho dic perquè quan no hi ha episodis la gent pensa que no tenim problema. No, la contaminació crònica de base és la que ens perjudica. Quin és el culpable? Clarament, això és Barcelona regional, clarament el cotxe. O sigui, no sé si és Barcelona o àrea metropolitana, però clarament el cotxe és un dels grans culpables. I bé, és una mica... molts conceptes que s'han de trencar amb el tema del cotxe. Ara aquests dies estem veient un canvi de missatge al fi atacant el cotxe com a principal culpable de la situació.
I el problema que veiem és que els polítics el que fan és agafen un cotxe d'aquí, des dels anys 90 que les ciutats estan contaminades, i el que va dir la Unió Europea als països és, mira, agafem un cotxe, o sigui, és com agafar l'arbre i no veure el bosc, no? Ara no mirem tot el bosc, agafem un cotxe i el problema és un tema tecnològic. Anem a millorar aquesta tecnologia perquè embruti menys, no? Llavors, van a crear les normatives euros que, bueno, en el cas diesel, possiblement us sona bastant, gràcies a aquest escàndal que nosaltres portem denunciant fa anys, se sabien que aquestes proves eren fraudulentes i a més són de laboratori, etcètera, etcètera. Però a part, aquí hi ha un problema que la contaminació també depèn no només del que surt del tub d'escapament, de la brutis, del diòxid de nitrogen, tots els contaminants, també depèn del temps que està aquest cotxe engegat, perquè els micrograms per quilòmetre quadrat, si tu no fas quilòmetres perquè estàs en una cua, o sigui, ja pots tenir el cotxe més net, no hi ha cotxes nets, atenció, que tu aquest quilòmetre potser que estàs gastant uns litres que no és en el que diu la prova, que és sense que ningú t'aturi, no? Però a part està la densitat de vehicles, el nombre de vehicles i la densitat. O sigui, Barcelona té la densitat més alta, una de les densitats més altes de les ciutats europees, uns 6.000 cotxes per quilòmetre quadrat, si comparem amb París 1.500 i amb Madrid 2.000. Això és un desavantatge, però també és un avantatge, perquè això vol dir que tenim una ciutat més compacta. O sigui, que si fem les coses bé, podem canviar radicalment la situació. Llavors, aquesta teoria d'extreure el cotxe i aquesta millora tecnològica no només ha portat a l'única política que s'ha fet fins ara, que era la renovació del parc, no? I això ha derivat tots els diners públics que es podrien utilitzar per canviar aquest model i utilitzar diners públics, als serveis públics, no? Transport públic, al vianant, a la bicicleta, doncs hem passat tots aquests diners a plans PIBES. L'últim, l'any, el PIBE 8, doncs, a part de que els polítics no avaluen, o sigui, perquè el que podem dir és si no estan funcionant, portem ja 8, només va baixar la contaminació en la crisi, per què? No per el pla PIBE, perquè la gent va deixar el cotxe, perquè és car i ho ha de ser i se'n va anar al transport públic. O sigui, perquè s'ha de dir, o sigui, encara que hi ha un tema aquí de nivell adquisitiu i de cultura. I això. Llavors, el pla PIB 8, no sé si... Doncs, entre altres mesures de rebaixes d'impostos, podrien... Aquí dic la estrella, no? Són 225 milions d'euros, a nivell estatal 1.200 milions de vehicles. Això no ha funcionat, això, a més, amb el cas Volkswagen ha estat un frau, les administracions no estan reclamant, i ens ha deixat molts diners públics en realitat per rescatar una indústria que ens contamina. O sigui, ha estat una política de rescat, igual que s'han fet polítiques de rescat a autopistes de peatge, a bancs, a la indústria... Doncs estem en el mateix sistema. Però què passa? Ve aquesta frau Volkswagen i tornen a dir, o sigui, de fet la patronal ha tornat a dir que s'ha de renovar el parc, o sigui, i torna el vehicle elèctric, com si fos la gran novetat. Jo crec que tenim poca memòria i poca exigència als nostres polítics, perquè el cotxe elèctric, el 2010, només a Catalunya, un exemple, es va fer una estratègia d'impuls, s'han fet endolls a tota Barcelona, no hi ha cotxes, o sigui, s'esperaven 76.000 unitats al 2015 i tenim 3.000. I tenim unes subvencions de 2.700 i 3.700 i fins i tot 5.700 per unitat. O sigui, això és just, finançar la compra d'un vehicle privat per aquestes quantitats quan tenim l'educació en retallades, la salut, que ens sobren els diners? I a més, ha fracassat.
I a més, quin impacte té aquesta mesura quan tenim un parc mòbil a tota Catalunya de gairebé 5 milions de cotxes? Què representa 76.000 unitats en la millora de la qualitat de l'aire, si s'hagués aconseguit? Llavors, són polítiques irresponsables, injustes i que no solucionen el problema, que el que fan és distreure per abocar diners a les indústries. I aquí trec el triangle que va fer, bueno, que jo crec que utilitzem gairebé tots els que estem en moviments socials, que molts venim d'enginyeries i carreres tècniques, però ens hem reciclat, gràcies a Déu o a les lluites, i l'economia, el medi ambient i la sostenibilitat estan relacionats. En l'economia aquí tenim podem tenir una ciutat de Barcelona superconnectada globalment, a nivell internacional reconeguda i amb un moviment de capitals i amb una riquesa PIB impressionant, i tenir internament problemes, injustícies socials, problemes ambientals gravíssims i descohesió. O sigui, és el que estem veient, i ciutats contaminades, no? Llavors, els polítics haurien d'explicar i justificar les seves mesures perquè són les més justes, les que realment són més sostenibles i les que creen més ocupació, perquè el transport públic crea el doble d'ocupació que el cotxe privat. O sigui, nosaltres quan ens diuen no, és que esteu contra els treballadors, ni molt menys, no, ni contra els treballadors del carbó. No, no, és que portem 8 anys, aquests diners no podien reconvertir una indústria com tenim, Alstom i altres, que fan ferrocarrils. Ho dic perquè continuen fent autopistes. Maria, vale. Ostres, pues en realitat el que venia a explicar, però és que per mi és molt important aquestes falses solucions i aquestes falses controvèrsies, perquè són molts anys que es porta fent el mateix i el que suposa implicar, no? Llavors, el que nosaltres demanem des de la plataforma s'està fent ja, no està inventat. Són les zones de baixa emissió, que aquí es diu zones urbanes d'atmosfera protegida. Suècia va començar l'any 1996 i ara ja hi ha 204 ciutats europees que ho fan o estan planificant. L'última, França, ara està fent una consulta pública perquè té una alcaldessa que ha treballat a nivell de comunicació i de mesures i pensa que guanyarà. Per fer aquesta zona de baixa emissió, que és tancar la ciutat a l'entrada de cotxes. O sigui, l'única solució, quan tens una ciutat col·lapsada de cotxes, ja estem veient com les polítiques actives de mobilitat, bicicleta, vianant o transport públic, s'aturen perquè no cap, o sigui, tenim els cotxes. Si no, traiem cotxes i cotxes d'una forma planificada, d'això es tracta. Traiem cotxes i amb aquesta planifiquem, com va fer Berlín, en un pla 2008-2009, planifiquem totes les mesures de mobilitat activa i de mobilitat sostenible i de transport públic. Llavors, això ho va fer de forma gradual. Va donar temps perquè la gent sapigués que es tancava als cotxes més contaminants. Aquí, el dièsel, i és el debat que s'està fent, o sigui, França ja ho està plantejant, i Anglaterra no al dièsel, i sobretot mentre no demostrin que hi ha dièsel que contamina menys, i els més contaminants. Les 70 ciutats, el model alemany és el que està funcionant, que no deixa passar, a diferència de Londres, que el que fa és, pagant pot passar, no? Aquí, Berlín és el que funciona més, i només en el NO2 no ha funcionat per el tema del frau, perquè van passar dièsels que són fraudulents. Però fins i tot els turistes no poden passar en aquesta zona. I llavors, nosaltres, de fet, al PAM, al Programa d'Actuació Municipal, hem presentat aquesta proposta i hem parlat amb tots els grups polítics municipals perquè facin, només demanem que facin un estudi de perfectibilitat. És el que han fet totes les ciutats, les 204 ciutats, per mirar de fer aquest pla. Nosaltres no podem pagar. Jo crec que un estudi de prefactibilitat són unes quantes fulles. Si ens diuen no es pot fer per aquestes raons, doncs, però si ho fan 204 ciutats, llavors, què s'ha de fer? Amb aquest es defineix un pla de 2 anys. Això significa planificar escala de ciutat.
no fer una mesura per aquí, ara fem un tros de pacificació, haurà de ser una peatonal, ara fem una illa urbana. No, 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 integrem mesures de planificar-se a escala de ciutat amb parquings dissuasius, pensant les necessitats de transport que es generaran, sobretot a nivell interurbà. Mesures molt... Nosaltres diem és que aquesta és la mesura més barata, més justa i que tindrà incidència a la qualitat de l'aire. Ell sempre diu, no? És tan senzill un carril interurbà pel bus. O sigui, igual que tenim dins de la ciutat, només es pinta, no cal fer l'obra de la C-58 i gastar diners. No, no, molt barat. Revisar el sistema tarifari radicalment. O sigui, la T10 és la targeta més utilitzada. Això és les corones, intermodalitat, o sigui, una tasca enorme i fidelitzaràs gent fins i tot a nivell de persones amb bonus potser d'un any o famílies, però tindràs gent que realment fa el pas perquè veu que és... Hi ha així moltes mesures, no? Però la campanya, jo posaré per últim, són dos minuts, però... Oh, ja estan, ja estan. Vale. No, és que hi ha un vídeo que explica, perquè no penseu que és res, que explica com funciona el sistema de baixa emissió, l'etiquetatge, són dos minuts, però ja, si teniu interès, us passaré i ho podeu veure potser a casa. Potser després. Gràcies, Maria. Sí. Té la paraula... No, no me'n vaig. Té la paraula Ricard Riol, de la Plataforma de Promoció del Transport Públic. Endavant. Bona tarda. En primer lloc, gràcies per convidar-nos per donar el nostre punt de vista. Jo volia aprofitar, ja que hem parlat de les polítiques que s'han fet sobre la indústria de l'automoció, sobre el foment, en definitiva, del vehicle privat i la seva persistència a partir d'una política sobre la demanda, com ha explicat la Maria, també una política d'oferta d'infraestructures. No? Catalunya, en la democràcia, el que ha fet és desdoblar la xarxa viària d'alta capacitat. Barcelona no ha pogut fer-ho més enllà de les rondes perquè té un espai molt confinat, però sí que ha fet una política de transports subjugada al vehicle privat, perquè bàsicament ha destinat pràcticament en règim de monopoli inversor tota la potència econòmica inversora del transport públic a Catalunya s'ha destinat a la línia 9 subterrània de metro de Barcelona, que és el projecte més car de la història de Catalunya, per lo clar i català. El projecte més car de la nostra història, com en matèria d'obra pública. Té una lògica de mobilitat sostenible perquè és transport públic, però té un procediment constructiu i una tipologia de transport segregat, que és totalment subterrani, excepte un viaducte, subjugat al manteniment d'una xarxa viària. És a dir, com podíem haver fet una altra línia 9? Doncs segurament com faríem o com volem fer el tramvia a la Diagonal, en superfície prenent espai al cotxe. I faré una anàlisi crítica del nostre passat comparant una mica tramvia, metro, línia 9 i també bus. Què podem fer amb el bus? Que també podem fer moltes coses, no? Bàsicament, he preparat aquesta presentació doncs, també pensant en un públic molt lligat al Col·legi d'Arquitectes, a la manera d'entendre l'urbanisme, el títol, noves maneres d'afrontar les necessitats urbanístiques, perquè entenc que hem acabat monopolitzant les inversions en la línia 9 en base a un plantejament urbanístic, no? D'una antiga visió de la mobilitat estructurada per nivells en alçada, no? Els ferrocarrils tapats, molt tapats, en una ciutat densa, el viari destinat en superfície, preferentment al vehicle privat, i una segregació d'usos preocupant, no a l'Eixample, però sí a l'àrea metropolitana, no? Polígons industrials per un lloc, àrees comercials per un altre i zones residencials amb poc teixit comercial per un altre. Trencar aquestes dinàmiques, doncs, en part és trencar també la lògica de les infraestructures de transport públic actual. Bàsicament tenim que els transports públics costen en funció de la capacitat que ofereixen en hora punta. El tramvia és més car que l'autobús i el metro és més car que el tramvia i ofereixen una capacitat proporcional al cost. On es trenca aquesta relació? Quan apareix el túnel. És a dir, un túnel hauria de ser l'última solució per fer inversió pública en mobilitat de transport públic,
perquè ens costa, com veieu aquí, doncs, 150 milions d'euros quilòmetre. Intentar o pretendre, com hem fet fins ara, resoldre el transport públic a costa d'una inversió en túnel, en el millor dels casos, per 150 milions d'euros quilòmetre, doncs dona una eficàcia molt limitada. Per tant, el gran repte de les ciutats sostenibles del futur, i es veu a tota Europa, és transformar la pell de la ciutat, no donar solucions únicament subterrànies. I no estic fent un al·legat contra el túnel que és necessari per travessar els trens de Rodalies en una ciutat com Barcelona. No ens posarem en el carril bus, no? Un tren de 200 metres. Però, igualment, sí que s'ha tingut una manera de procedir antigament, ara després de la crisi no tant, en el que el món ideal era el ferrocarril subterrani, i no és tan així, hem tingut una eficàcia limitada. Per tant, quedem-nos en la xifra de 150 milions d'euros quilòmetre amb un túnel, front als 12 que costaria un tramvia sense afegits, de parcs i històries rares, que s'han d'afegir perquè s'ha de fer ciutat, però que no són pròpiament del sistema de transport. Hem tingut, a part del cost, i de patim un cost estratosfèric amb la línia 9, una decepció que no l'estem dient perquè defensem el transport públic, no volem fer llenya de l'arbre caigut, però a la gent no li agrada baixar 20 plantes d'un edifici per agafar un metro, per potser moure's 4 o 5 quilòmetres. El metro és més ràpid que el tramvia i que el bus, però això es fa valer per determinades distàncies. Per un desplaçament típicament urbà de 4 o 5 quilòmetres, baixar 20 plantes per tornar-les a pujar no funciona. Per tant, si soterrem, hauríem de soterrar amb gràcia, és a dir, amb menys profunditat. Perquè això explica la baixa demanda que estan experimentant els metros. Novetat o titular, si voleu. La línia 9, tant el tram nord com el tram sud, està portant menys gent que el tramvia. I això és greu, des del punt de vista de planificació. Perquè ja no responem a la lògica de capacitats. Aquí teniu els dos projectes estrella i tots dos, seguint la tradició barcelonina, són projectes interruptus. La línia 9 sud, la línia 9 nord. El tramvia del nord, que li diem trambesós, i el tramvia del sud, que li diem trambaix. Sempre lògiques interrompudes, perquè tenim una... En fi, és massa llarg i en un quart d'hora. Un dia, si voleu, fem una conclusió de tot plegat. Però al final tenim aquestes dues peces inconexes que representen models. Un és el model de l'antic règim, diguem, el model de tot soterrat, el model de l'opulència, el model de les macroinfraestructures, les macroinversions, que per cert acabarem de pagar el 2042. I l'altre és un model que replanteja la pell de la ciutat. És un model que d'èxit, els tramvies actuals estan portant 80.000 passatgers al dia front als 50.000 del metro, línia 9, però que exigeix un canvi d'usos a la ciutat, exigeix reflexions urbanístiques, afegeix repensar el sistema d'autobusos també, no li vull transmetre totes les càrregues als defensors de l'automòbil, exigeix que els comerciants de la Diagonal pensin en un altre model de ciutat, exigeix un canvi molt profund, i per això som l'única ciutat d'Europa, perquè això no és fàcil, això del tramvia, encara que és barat, som l'única ciutat d'Europa amb un tramvia interruptus, l'única. I quan dic interruptus, no dic que no hi hagin altres ciutats que tenen diversos trossos de tramvia. Dic una ciutat que partint d'un disseny de projecte únic, com va ser línia 9 i és tramvia, el trosseja i executa 30 quilòmetres i els 3,6 del mig no els fa per aquestes problemes polítics, no?, que si el bus elèctric, anem enredant per aquí, per allà, sempre hi ha una excusa per no fer els 3,6 quilòmetres que falten per unir els 30 fets. Què ha passat per Espanya? Espanya el mateix. Tenim un cas de comparar, que ho explica tot. Màlaga volia ser una gran ciutat, no es podia permetre, com Zaragoza, que són una mica més humils, tenir un tramvia. No, Màlaga volia un metro. Al final van aconseguir que la Junta d'Andalusia s'arruïnés amb un projecte de 762 milions d'euros. Màlaga i Zaragoza tenen una població molt similar. Bé, el que ha aconseguit Màlaga amb un tramvia soterrat, perquè no és ni metro, és portar 12 milions de passatgers a l'any front als 30 del tramvia cèntric de Zaragoza, que travessa no la plaça del Pilar, però pràcticament passa al costat. Un projecte ha canviat la pell de la ciutat, l'altre no. Un està portant
30 milions de passatgers, l'altre només 12, i ha costat més del doble. La conclusió és clara. Aquí teniu el nostre estimat tramvia Interruptus. No només és un tema interurbà, la Diagonal, com sabeu, és l'únic dels eixos transcendentals del Cerdà, que no té un metro, que no té un tren de rodalies, que no té una infraestructura ferroviària longitudinal, i a més té un sistema d'autobusos clarament col·lapsat en el tram Passeig de Gràcia Francesc Macià, amb rues d'autobusos a 8-6 km per hora, depèn l'hora del dia, i un carril bus ple de taxis, també, per si fos poc. 8 km per hora, cues d'autobusos, en fi, i fa molta gràcia que davant d'això teníem un grup, no diré sigles polítiques perquè és que de debò que és un agobio, però havia un grup polític que deia que, bueno, que la Diagonal és un carrer tan important que s'ha de fer metro, no podem fer un tramvia, per favor, això és el metro dels pobres, no? Que s'ha de continuar amb l'autobús, que li hem de posar piles a l'autobús, serà més sostenible, però bàsicament seguiríem a 8 per hora, perquè les diferències entre un autobús i un autobús elèctric són de tracció, però no són de replantejar la ciutat, no són de dotar de més capacitat. No contents amb això, van inventar el bus biarticulat, que bueno, a mi em fa molta gràcia, dona 40 places més per vehicle, no? Si amb això hem d'arreglar el pollastre d'un bus per minut que tenim a la Diagonal, doncs segurament tindrem un bus cada minut i mig i poca cosa arreglarem, perquè recordo que els cicles semafòrics d'aquesta ciutat són de 90 segons. Si fiquem més d'un vehicle en aquests 90 segons, la cosa no anirà ràpid, sigui taxi, sigui tricicle o sigui transport públic. Per tant, sempre ha hagut una excusa per no fer aquest canvi de pell a la ciutat. I un tema energètic. Bueno, això és menys intuïtiu, però el ferrocarril, això no ha d'anar per uns carrils que és tan poc xic, no? Bàsicament és un tema d'energia i capacitat. Moure un vehicle en unes vies costa molt menys energia que fer-ho amb un paviment i un fregament pneumàtic. Per això a les mines hi ha vagonetes i no hi ha carritos del Carrefour amb goma. O per això els tramvies, quan van néixer, que no havia electricitat, doncs els cavalls, com veieu, o portaven un carromato petit o un tramvia guiat en dos pisos, és a dir, els que invertien en tramvies tot i no haver electricitat ja sabien el que feien. Per tant, és un tema d'energia i capacitat. Tots els estudis estan demostrant que fins i tot comparat amb el bus elèctric, el tema capacitat i energia supera qualsevol altra proposta política. I si fem un estudi de capacitats tenim, sorpresa, que la connexió ens dona una capacitat equivalent a 6 carrils de circulació. Per tant, el repte no és tant què fem a la Diagonal, anem bé, sinó com movem la resta de la gent que ens passa per la Diagonal. És a dir, aquí el repte és precisament, a part d'unir els tramvies, és pactar amb els autobusos, de dir, vostès no se'n van al carrer perquè vostès els necessitem per fer les connexions Mar-Muntanya i Llobregat-Besòs, que aquestes seguiran sent amb autobús. Per tant, aquí el repte és com fem una xarxa matxembrada de transports. I aquí diu, no, és que posant molts autobusos donaríem fins i tot la mateixa velocitat que el tramvia. Això és veritat si es munten en paral·lel, però la ciutat de Barcelona té poc espai. Això és propi dels BRTs, els bus ràpid trànsit que es confonen amb un tramvia, són infraestructures periurbanes i aquestes sí que poden donar capacitats ferroviàries però consumint amplada. El tramvia dona capacitat en llargària i amb un cicle de verb pot portar aquests 8.000 passatgers per hora i sentit front als màxims amb biarticulats. Imagineu que tinguéssim 90 biarticulats d'aquests, que costen bastant, però bueno, imagineu que els tinguem, el bus biarticulat es queda amb 2.800 passatgers hora i sentit contra els 8.000 del sistema que tenim implantat Interruptus. La velocitat depèn també del grau de segregació de la infraestructura. No entrarem en detalls. I per ubicar l'últim context, queden 4 diapos. No estem demanant cap cosa rara. El tramvia de la Colau, he sentit fa poc. Bueno, per favor, un respecte a la història. El tramvia el va dissenyar TMB l'any 89, el va aprovar l'autoritat del transport metropolità l'any 2001 i el va privatitzar Convergència l'any 2001. Per tant, els que defensem el tramvia difícilment estem defensant un lobby privat quan existim abans que la pròpia empresa creada per Convergència i Unió.
també s'ha fet molta xerrameca sobre una consulta que teòricament alguns li donen més valor que a les darreres eleccions municipals, que el nombre de votants de les forces que concorrien amb el tramvia en les seves llistes doncs ha multiplicat el suposat no al tramvia de consulta amb el doble de votants. A més, vull dir que la consulta, per cert, per si ens falla la memòria, ens feien votar entre Rambla o Boulevard, no entre bus elèctric o tramvia. El tramvia integra o ha d'integrar Superilla, xarxa carril bici, nova xarxa bus i el metro en construcció, cosa que el 2010 amb la primera intentona no estaven ben resolts. I unes quantes imatges per tancar la meva presentació, una mica relaxants, de ciutats que apostant pel transport públic aconsegueixen aquests límits per sota dels màxims recomanats per l'Organització Mundial de la Salut en concentracions de partícules. Aquí tenim Heidelberg, ciutat petita, amb 13 micrograms. Nosaltres patim concentracions anuals de mitjanes de 40, il·legals per la Unió Europea i doblant el màxim de l'OMS de 20. Freiburg, ciutat de bicicletes i tramvia, capital ecològica d'Alemanya. Ulm, la ciutat de l'Einstein, també amb molt poca presència de vehicle, 12,7 micrograms per metre cúbic. I per cert, a Espanya hi ha grans exemples on podríem anar a fer cura d'humilitat, com he dit abans, Zaragoza, 18,1 micrograms per metre cúbic, amb una peatonalització molt gran que s'ha fet al centre i tramvia cèntric, no? I bueno, mirant cap aquí a casa, doncs Esplugues, l'Hospitalet, Cornellà, també van fer aquest canvi de pell amb molta humilitat. En la seva condició de municipis no cèntrics van ser més atrevits que Barcelona en el 2004, i mireu aquest canvi de pell, com els carrils es transformen, es perd molt aparcament, més que carril de circulació aleshores, però portem verd urbà, encara que l'espècie de gespa seria millor una altra, però més d'acord amb el clima mediterrani, però com veieu el canvi de pell és clar. I el que deia la Maria, fins i tot també en zones interurbanes podem fer aquesta permuta de metro per tramvia o carril bus, en zona interurbana podem canviar lo de la C58 per pintura. Com veieu aquí, C58, infraestructura de 90 milions d'euros, Gran Via, repintat de carrils i adopció dels 80 igual a carril bus gratis. Ho demanem a la resta d'entrades. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies, Ricard. Té la paraula Xavier Pallarès, de l'Aliança contra la Pobresa Energètica. Bona tarda a tothom. Soc Xavier Pallarès, vinc en nom de l'Aliança contra la Pobresa Energètica. Primer que tot, donar-vos gràcies per la invitació, al Sergi per la insistència també, a tots vosaltres per vindre, i personalment deixeu-me que feliciti també al Marcel Fontanilles, un arquitecte que treballa molt en temes de pobresa energètica i que hem coincidit moltes vegades en temes de pobresa energètica i que realment dona goig de veure com hi ha tanta gent que es preocupa també, a part de l'Aliança, fora també per lluitar per l'eficiència energètica i la seva relació amb la pobresa energètica. Bé, el primer que mos preguntàveu és què fem i com ho fem. L'APE va néixer ara fa 2 anys, bàsicament amb 2 objectius molt clars. Garantir l'accés als serveis bàsics per tothom, sobretot per la gent més vulnerable. I segon objectiu, que el fiquem molt fàcil, denunciar la connivencia entre el poder polític i les subministradores. Bàsicament, lobbies econòmics, lobbies polítics. Actualment l'Aliança és un referent social que promou canvis legals. Ara us parlaré de la llei 24/2015 i proposa solucions en temes de pobresa energètica. Qui som? L'Aliança és una plataforma que agrupa diferents entitats que d'una manera o d'una altra treballen en temes de pobresa energètica. Ja sigui perquè l'estàvem patint, com podrien ser entitats com la PA, Aturats, Associació de Veïns, Federació de Veïns, i altres entitats que treballaven temes de pobresa energètica des d'una vessant més tècnica, buscant un nou model energètic.
com podria ser Aigües Vida, la xarxa Pla Sobirania Energètica, Enginyers Sense Fronteres. Em van donar compte que el que li faltava a unes entitats és que treballaven de forma més tècnica el problema, però si faltava a l'altra, a la gent que patia el tema de la pobresa energètica. Al final, al crear l'aliança, vam agafar, diguéssim, els fonaments tècnics per un costat i per l'altre costat la problemàtica social, només el dia a dia. Aquesta unió ens va fer, diguéssim, assolir millor els nostres objectius. Com ens organitzem? L'aliança treballa bàsicament en tres fronts. Hi ha un grup de coordinació que coordina d'aquesta cada un d'ells. Treballem en temes de canvis legals, de xerrades, de treballar en l'ILP, taules de pobresa energètica. Per altre costat, mirem de treballar a les xarxes, denunciar casos d'incompliment de la llei, casos flagrants de pobresa energètica, d'incompliments de temes de vulnerabilitat. I per altre costat, també seguir una miqueta replicant la forma de funcionar de la PA, fem assessoraments a gent vulnerable, a gent que està patint temes de pobresa energètica i que no rep l'ajuda necessària per part de l'administració ni de les pròpies subministradores. L'assessorament és un espai de confiança i solidaritat a la gent que realment està patint el problema. Vivim en una societat bastant injusta, on primer costa molt explicar o mostrar la pobresa. Les persones que pateixen el tema de pobresa, a més, estan obligades a dir que són pobres. Un cop han dit que són pobres, ho han de demostrar diverses vegades, i la situació que passa en aquestes persones és bastant d'indefensió quan se troben, bueno, allò, tallen la llum, tallen el gas, tallen l'aigua, una família, crios a casa, gent gran, gent vulnerable, i necessiten, bueno, que es pugui restablir el servei, ajudes per part de serveis socials. Pues nosaltres el que intentem als assessoraments és donar-los la benvinguda, que expliquin el seu cas i mirar d'ajudar-los entre tots, perquè sigui menys feixuc el problema de resoldre el seu problema de vulnerabilitat o de falta de subministres. El compromís que demanem a la gent que ve als assessoraments és: avui t'ajudem a tu, demà mira d'ajudar tu a altres, venir als assessoraments o participar en les xarxes o en els actes de pressió que fem. Canvis legals que hem estat treballant, la principal, espero que n'hagués sentit a parlar, la llei 24/2015, d'emergència habitacional i pobresa energètica, que es basa en la part de pobresa energètica en tres conceptes claus. Primer, volem garantir l'accés als serveis bàsics, això ho garanteix la llei 24/2015, si s'aplica correctament, basant-se en el principi de precaució. El principi de precaució és l'obligació que tenen les empreses subministradores a no tallar el subministrament a una llar, a un usuari que té un impagat, si no sap que aquella llar, aquell usuari és vulnerable. Qui diu el principi de precaució? El que dèiem abans, primer, quan algun usuari vulnerable tenia problemes de pagament, havia d'anar a dir que era pobre, demostrar-ho, bla, bla, bla. El que fem és, la llei 24/2015 obliga a l'empresa subministradora a no tallar sense tindre un informe de vulnerabilitat per part de serveis socials. El que fem és passar la pilota a la subministradora, a qui gestiona el subministre, perquè no es produeixi el tall si no hi ha una revisió per part de serveis socials. I la tercera part que demanem a la llei 24/2015, el concepte que es va introduir, és que els costos de garantir els subministraments fossin assumits per les pròpies subministradores, per qui gestiona el servei. Més endavant podem discutir, no sé si després es dona el cas, si volem que la gestió sigui pública o sigui privada. Independentment de com sigui aquesta gestió, qui la gestiona, qui gestiona els subministres, que se'n faci a càrrec dels costos del servei. Us heu preguntat també l'àmbit d'actuació. L'àmbit d'actuació, que t'heu parlat per damunt, treballem bàsicament en temes de pobresa. La pobresa és la manca de recursos per a satisfer les necessitats bàsiques, i situem, podem diferenciar dos tipus de pobresa: pobresa absoluta, no tindre diners per a fer front als pagaments, o una pobresa relativa, que seria una situació de desavantatge econòmic respecte al teu entorn social. La pobresa relativa seria formada per gent vulnerable. Tens encara ingressos, tens ingressos per poder fer front a les teves despeses, però
si aquests ingressos, si aquestes despeses s'incrementen molt, segurament aviat formaràs part d'un nivell d'exclusió. Aquesta pobresa, el nostre punt de vista, és amb pobresa energètica. La pobresa energètica és abans crec que també ho he comentat a Sergi, quan no pots pagar uns serveis energètics que cobreixin les teves necessitats, això estaria relacionat amb la pobresa absoluta, o quan destines massa ingressos a pagar la factura energètica. Seria el que és, en referència, la pobresa relativa. Nivells d'integració social, en aquesta gràfica el que podeu observar és que encara faltaria el 2015, que encara seria més negativa, com s'han anat passant els nivells d'integració els diferents anys. 2007, una situació precrisi, estaríem parlant d'una franja del 50% d'integració plena, una franja del 33% d'integració precària i després dues franges d'exclusió moderada i exclusió severa. Com podem veure és que amb els anys de la crisi s'han anat reduint els nivells d'integració plena i precària i s'han anat incrementant i amb molt les exclusions severes i moderades. Una reflexió que ens diu el gràfic és allò que s'ha dit sempre dels rics cada vegada són més rics, els pobres cada vegada són més pobres, sí, però cada vegada hi ha menys rics i cada vegada més pobres, també. Factors que tenen a veure amb la pobresa energètica, tres. La baixada de rentes familiars, la crisi, menys ingressos a les llars, provocarà problemes de pobresa energètica. Els preus de l'energia s'han disparat els últims anys i la qualitat de l'habitatge. La qualitat de l'habitatge hem construït segurament no amb els criteris d'eficiència energètica que s'hauria. Al moment que no construïm amb criteris d'eficiència energètica necessitarem més energia per mantenir la nostra llar a nivells de confort i si tenim menys renta doncs no ho podrem cobrir. En aquesta gràfica podeu veure com han anat evolucionant els índexs d'ingressos i els índexs de gastos d'energia. Curiós, el punt d'inflexió l'any 2008 i com se dispara espectacularment l'increment dels costos d'energia. També com a nivell de referència, el 2008 peta la bombolla immobiliària i segurament tota la grup d'especulació que estava volcat al totxo va buscar un altre camp on seguir exprimint els ingressos de les persones. Este gràfic ha pujat i continua pujant més. Què creiem que s'hauria de fer? L'anàlisi que fem amb l'Aliança, i per això vam estar treballant per crear la 24-2015, és bàsicament un anàlisi d'emergència. A curt plaç, què hem de fer? A curt plaç vam estar treballant perquè Catalunya tingués una llei que protegís les persones més vulnerables. L'emergència era garantir el subministrament bàsic a les persones i que s'apliqués el principi de precaució. Per això a nosaltres era vital i molt important i és el que vam estar treballant. Quan ens pregunteu què creiem que s'ha de fer, nosaltres vam estar treballant els dos factors inicials que us parlàvem de baixada de rentes i els preus de serveis bàsics que han anat incrementant-se. Si garantim el subministrament, això ho tenim cobert, però sí que s'hauria de fer treballar més la part que fins ara nosaltres no estem tocant gaire i seria el que s'ha de treballar a mig plaç i a llarg plaç, que seria el tema de l'eficiència energètica dels edificis. I amb quins criteris? Doncs els criteris que hauria de fer servir qualsevol societat que vulgui treballar pensant en el futur, pensant en el bé comú de la gent. Si pensem que els problemes que tenim a nivell global és la devastació del planeta i la manca de recursos bàsics per a milions de persones, doncs tenim molt clar com podem aplicar això al nostre dia a dia, l'eficiència energètica dels edificis. A més, t'enfoc, com comentava abans la Imma, evidentment, és una cosa que és irrefutable, el canvi climàtic, l'increment pel calentament del planeta, pels increments de nivells de CO2 a l'atmosfera, provocats principalment bàsicament, aquests increments estan basats en tres parts. El consum de CO2 se genera al transport, a la indústria i al sector d'edificació, que és un 35%. El que ens interessa a nosaltres és treballar sobre el sector d'edificació. Com treballem el consum que es genera al sector d'edificació? Doncs tenim molt clar que a les llars el 50% del consum d'energia es produeix a nivells de calefacció,
el 25% de consum a aigua calenta i després la resta, 15% il·luminació, 12% electrodomèstics. Quan els nostres estimats polítics volen explicar què fan per treballar amb la pobresa energètica, direm, hosti, doncs se deuen centrar en la calefacció, no? En la rehabilitació d'edificis. Doncs no. S'estan centrant en temes del consum d'aigua calenta? Doncs no. Doncs mos venen que creen grans treballs en temes de pobresa energètica canviant bombilles i mirant de canviar electrodomèstics de menys eficients a més eficients, que s'ha de fer, però haurien de ser conscients els polítics, el sector polític, que ells tenen molta capacitat d'incidir realment amb el percentatge més gran de consum. Si ens centrem en que tenim edificis poc eficients i que per reduir el consum d'aquests edificis s'han de rehabilitar o s'han de mirar de baixar al mínim els consums en calefacció, realment estarem treballant més per a treballar el tema del canvi climàtic i reduir-lo. Xavier, dos minuts. Voy. Un altre concepte que també, això en Marçal també ho explica sempre a les xerrades i que ho veiem també nosaltres a l'Aliança, és que hi ha un bastant desconnexió entre la gent que té els coneixements tècnics, l'administració, que rarament escolta i potser fa moltes accions, però més pensant en l'electorat i els propis 4 anys, les pròpies eleccions, i poc pensant en el benefici social que tenen aquestes accions. Què creiem que s'hauria de fer? Pues reconnectar això, que realment qui té coneixements tècnics pugui ajudar a prendre decisions polítiques que repercuteixen en el benefici social de les persones. I també ens demanàveu què podíem fer i què creiem que hauria de fer aquesta societat. Per tant, està molt clar que una de les mancances més grans que hi ha és la falta de cultura energètica. Invertir en cultura energètica ens ajudarà a tots, com a societat, a prendre les millors decisions. Cultura energètica és la millora d'eficiència d'edificis. Això treballa el 50% del cost del consum d'energia. Cultura energètica és treballar en fomentar les energies renovables i no ficant impediments a l'entrada de la solar, de l'eòlica, etc. Cultura energètica és invertir en l'electrificació del transport. Lliga també una miqueta el que comentava abans el Ricard. No volem un transport elèctric perquè sí, sinó perquè serà més eficient, perquè ens ajudarà a lluitar també contra els problemes que tenim globals. I un altre tema de cultura energètica, que també ho comentava l'Aim al començar, és no abusar de l'energia. No volem consumir més. Hem de tendir a consumir menys. Vivim en un planeta finit, amb uns recursos finits, i si no som conscients de que hem d'optimitzar els recursos que tenim, rarament podrem millorar i solucionar els problemes. Tot se basa en cultura energètica i d'aquesta cultura l'hem d'introduir des de petits, a les escoles, a les famílies i també no estiria de més classes intensives pels nostres estimats polítics. I aquí acabo. També moltes de les intervencions lliguen a això. Abans ho parlàveu, ell parlava de repensar, de repensar. Jo crec que moltes cops el que queda clar és que no aprenem dels nostres problemes, no aprenem dels nostres errors. Com diria el gran filósofo Julio Iglesias, tropecé de nuevo con la misma piedra i tardarem més o tardarem menys i tornarem a tropeçar. I realment hauríem de parar de quan en quan, un stop, dir, hòstia, que han fet malament, potser ho han fet malament fins ara perquè no ho hem sabut fer millor, però és del gènere tonto, és d'imbècils perduts, és de no tindre ni idea de què volem deixar els nostres fills, que hi haguin opcions millors de fer-les i no fer-les. És una miqueta la reflexió aquesta de la Maya Angelou, de, bueno, fem-ho el millor que sabéssim fins que ho sabéssim fer millor i, per favor, quan ho sabéssim fer millor, fem-ho millor. Moltes gràcies. Molt bé. Gràcies, Xavier. Tenim 20 minuts pel debat. Els ponents de la primera tanda volen incorporar a la taula per si hi ha preguntes per ells. Sí, un moment. Que en Sergi vol fer una presentació, també. Bé, aquest debat el farem donant paraula primer a una fila zero que hem escollit amb la intenció de que hi hagi una lectura hem convidat a 4 persones que farà una lectura transversal d'aquests temes. No? El cas és que, a veure, quan he fet la presentació de la taula,
no he volgut dir, perquè no era el moment de dir-ho, que les persones que representen o que han estat representant els diferents grups que actuen al territori en aquesta taula estan cobrint, si es dibuixés un formatget, estan cobrint tots els sectors del formatget aquest, i el que fa falta caminar cap a un escenari en el qual hi hagi més probabilitat entre les accions de cada un d'ells, no? Perquè al final cobreix tot el sector de l'hostilitat ambiental, econòmica i social, però han de caminar cap a un nou escenari en el qual hi hagi molta més permeabilitat. No? I per caminar cap allà hem convidat, per iniciar el debat, a quatre persones, que són el Sebastià Jornet, urbanista, el Cinta Xavé de Barcelona Ecologia Urbana, el Rafa Díez de Martorell Viu i el Felip Aguilera, president del GBC Espanya, perquè facin la lectura transversal que ha d'iniciar aquesta necessària transmissió de coneixement i d'activació de sinergies entre els diferents grups que estan treballant i cobrint tot aquest sector, però de manera aïllada, i a més de manera aïllada, però amb uns elements comuns, que és que han entès que la sostenibilitat és un objectiu d'interès general i s'han activat, han fet com hem fet d'Aus històricament des que l'han fundat als 10 anys, fa 10 anys, han actuat per qüestió de responsabilitat social, sense esperar que els hi facin un encàrrec, sinó que s'han posat a treballar cada un d'ells. Cap d'ells, jo no sé que cap d'aquestes plataformes hagi hagut cap estament públic que l'hagi fet l'encàrrec de constituir-se. No? I de la mateixa manera que ho han fet AUS, ho ha fet l'APE, ho ha fet la plataforma del transport públic, ho han fet... Vale? I Begurs ha estat treballant, baixant les directives de l'aigua sense que tampoc li demanés ningú, i fins i tot de vegades havent de fer molta pedagogia perquè costava entendre-ho. Però tenim que aquest escenari en el qual ha estat tan fracturat fa falta que camini cap a sumant esforços. No? Aleshores, si us sembla bé, donem una paraula molt breu a cada un d'aquests quatre primers de la fila zero i després passem la paraula a l'auditori. Comencem amb Sebastià Jornet. Jo mateix, m'és igual. Començar per agrair la invitació de formar part d'aquesta fila zero i tenir el privilegi d'escoltar totes aquestes aportacions d'avui, que el que acaben fent tot plegat és confirmar la necessitat de canviar una mica les regles de joc. Les regles de joc fins avui en dia jo crec que ja no ens serveixen i que cal d'alguna manera no tornar a tunejar les regles de joc, sinó fer motor. A vegades explico quasi bé en termes de broma que el número 40 deu tenir una certa màgia. Jo no sé per què hi ha la quaresma o no sé per què hi ha una quarantena i no hi ha cinquantena. Tots els que en tenim més de 40 han passat la crisi dels 40, però hi ha una certa màgia amb el 40. Vam tenir un dictador que va viure 40 anys i ara tenim una democràcia que portem 40 anys. Per tant, pot ser sí que és moment de fer motor i no de tornar a tunejar les regles de joc. I jo crec que en aquest camí estem i, per tant, totes les experiències de la jornada d'avui són benvingudes i jo crec que són molt bones. M'agrada molt la definició, a vegades quan em pregunten què és allò de l'urbanisme, dic, mira, urbanisme és art i ciència de repartir béns i serveis a la ciutat i al territori per una cosa, millorar la qualitat de vida de les persones. Hi ha quatre coses aquí, art i ciència. L'art ha evolucionat i va evolucionant cada dia més. Avui hem assistit a la presentació de diferents experiències que parlen de ciència i parlen de la necessitat de canviar les coses. I això o ho internalitzem els que ens dediquem a l'urbanisme o no ens hi adaptarem. Béns i serveis. Pisos, activitats econòmiques i serveis, equipaments, zones verdes, serveis de transport, serveis de mobilitat, que també van canviant molt. Ciutat i territori formen part d'aquesta definició. Em sembla que és l'any 1950, dos terços de la població mundial vivia en lo rural, un terç a la ciutat. 2011, 50-50, 2035, dos terços de la població mundial viuran a la ciutat, un terç viurà en lo rural. El rep del futur està a la ciutat, claríssimament, i millorar la qualitat de vida de les persones, que això és el que de sempre, és el que ens porta. Què em porta a pensar això? Per exemple, amb els temes de planejament urbanístic, quan parlem de les qüestions ambientals, dels tres pilars, del pilar social, del pilar ambiental, del pilar econòmic, em referiré sobretot al tema del pilar ambiental, sovint el que ens acaba tard
d'Europa de l'avaluació ambiental dels plans i programes té a veure, i permeteu-me que faci una mica de ridiculitzar, amb animalets i amb plantes. I sovint hauríem d'introduir molt més el tema de l'energia i de l'aigua. No hi ha cap obligació de fer un balanç energètic d'allò que tu estàs fent. No hi ha cap obligació, cap. Tan absurd és que l'obligació de l'informe ambiental amb un instrument de planejament urbanístic només és obligat el procediment ambiental si toques sòl no urbanitzable, és a dir, si toques camps que passaran a ser ciutat, però si recicles, has de tenir un informe ambiental que no et demana absolutament res. Ja fa un temps que anem parlant de la necessitat de canviar les regles de joc i que passen per principis bàsics i fonamentals. Principi bàsic i fonamental que suposaria fer motor és dir rèquiem pel sòl urbanitzable. Rèquiem pel sòl urbanitzable. S'ha acabat. Tinguem el nostre territori, les nostres ciutats, dos grans categories. Els assentaments urbans i els espais oberts. Els assentaments urbans i els espais oberts. I sobre els assentaments urbans introduïm totes les estratègies de reciclatge que són necessàries sobre aquesta ciutat. I parlo de reciclatge amb majúscules. Parlo d'un reciclatge amb majúscules, vol dir tornar a optimitzar allò que ja hem consumit, allò que ja hem gastat. Introduint aquí, evidentment, doncs, tots els criteris sobre l'energia. Si preguntes a un pagès quina és la millor energia, és l'energia que no necessites. Per tant, la primera cosa que hem de fer és generar un urbanisme de poca demanda energètica, i aquí jo crec que tenim un repte molt important. Quan parlem d'energia sempre mirem Suècia, Dinamarca, Finlàndia, Alemanya. Aquests, els nòrdics són els que ens marquen el llistó. Però allà no fa fred, allà no fa calor. I en canvi a casa nostra fa molta calor. Tenim 9 mesos de l'any que fa molta més calor i un temps que fa fred, i un temps atemperat. En les Terres de Lleida i en alguns territoris fa més fred que aquí, en la part de la costa, que concentra el 80% de la població catalana està sobre la costa, que no fa pas massa fred. Jo no hi he entès mai perquè la ventilació creuada no està a l'Estatut de Catalunya. Ho dic així de senzill, és a dir, hauria de ser d'obligat compliment. No hi he entès mai perquè a França reparteixen sostre útil i aquí repartim sostre construït. Per tant, l'obsessió de l'arquitecte és fer el vestíbul petit, la pell petita, tot. Llibrem-nos d'aquestes coses. Vull dir, em sembla que en aquest sentit hi ha molts camins que no m'extendré. Si hagués de parlar de l'aigua, en un de les Terres de l'Ebre, què li dieu del tema de l'aigua? Fer un urbanisme que no necessiti aigua, que és ben senzill. Quan es parlava abans de la gespa del tramvia, quan es parlava de l'urbanització, quan es parlava d'aquesta mesura tan simple, tan senzilla, que és que la dutxa la reciclo i carrego els lavabos i amb això tinc un estalvi del 35-40% de l'aigua. Hòstia, si tens un estalvi del 35-40% amb mesures com molt concretes i molt... Home, sí, aquí ho té i diu, però això vol dir manteniment. Home, sí, l'ascensor també té manteniment i tots hem sempre... a part de la nostra vida. I que en aquest sentit em sembla que hi ha molts camins i la jornada d'avui és molt bona com per assenyar tots aquests camins possibles. Perdó, hauríem de ser més sintètics perquè ens estem quedant sense temps i voldria que participés tothom. Sí, és clar. Gràcies. Hola, què tal? A mi m'agradaria fer un apunt. En general ha estat molt interessant sentir, diguéssim, aquestes diferents veus i visions, diguéssim, davant d'aquest problema que és canvi climàtic, pobresa energètica, i d'alguna manera quin podria ser el rol del gremi d'arquitectes dintre d'aquest nou panorama, no? Doncs davant d'aquí, diguéssim, des de la meva visió, la meva perspectiva, clar, jo treballo amb el Salvador Rueda, amb l'Agència d'Ecologia Urbana, i treballem molt allò que diem un model urbà, diguéssim, amb criteris de sostenibilitat. Però què vull dir? Perquè una mica, arran del que comentaves, de la contaminació, de la qualitat de l'aire, clar, nosaltres treballem un aspecte que són les superilles, el model de superilles. I bàsicament a Barcelona anem treballant una proposta que va totalment lligada a un pla de mobilitat.
I per què vull esmentar això? No tant per fer publicitat de la nostra tasca, però sí que és important perquè en tot plegat sí que és veritat, i al principi el Josep Montaner ho ha esmentat, no? És a dir, part de la planificació estratègica és precisament que vagin lligades a objectius o estratègies que puguin ser a curt o llarg termini, però que tinguin una visió el més possible holística, no? I en aquest sentit, el que sí vull convidar-vos, per aquells que no coneixeu, aquest model de superilles, el que bé intenta és, partint d'una problemàtica de mobilitat, de precisament com reestructurar a nivell funcional la ciutat i a partir d'aquesta reorganització que ve molt lligada al transport públic, al tema de la xarxa ortogonal i bueno, com reestructurar des d'una idea més funcional que seria la mobilitat a com després podem lligar-ho amb un urbanisme molt més a escala humana, per així dir-ho, o, diguéssim, més lligat a augmentar el grau d'habitabilitat de la nostra ciutat. I aquí és on entra precisament tot allò que comentaves, Dolors, de criteris de com podem dissenyar des d'un parterre o un criteri bàsic de no només a un parc, sinó a un vial, forma part d'un canvi de com entendre la ciutat. I en aquest sentit, la mobilitat és per mi, jo crec que, o per nosaltres, un punt molt clau. I en aquest sentit, sí que el tema de la salut forma part, diguéssim, d'un vessant molt, molt, molt important, o un factor importantíssim, que l'estem veient i l'estem vivint. Doncs, simplement, a manera transversal, penso, i que aquí seria una mica el que ha aportat el company de la Federació d'Associacions de Veïns, i és com, finalment, totes aquestes propostes, fins i tot nosaltres, aquestes estratègies de planificació, després com podem capilaritzar-les fins a la ciutadania. Per què? Perquè és veritat, podem identificar a nivell territorial, a nivell de barris, quins són els problemes de les persones, i potser ens trobem moltes vegades que els seus conflictes quotidians poden estar basats o en una cosa que vagi totalment contrària a un criteri ambiental. Doncs aquí, potser, Cíntia, en general, quina seria una mica la vostra... Bueno, què penseu a nivell de sensibilitzar a la ciutadania? No només col·lectiu arquitectes. Hola, bona nit. Soc Rafa Díez, de Martorell Viu, i explicaré una miqueta el que fem i per què estem aquí. Jo sóc arquitecte i m'he trobat en el tema ambiental perquè visc a Martorell, i Martorell és una ciutat que s'inunda periòdicament. En 50 anys ha estat declarada 3 vegades zona catastròfica i cada 10 anys la plana inundable de l'Anoia i el Llobregat s'inunda. Sorprenentment, s'ha acabat d'aprovar, o s'ha aprovat en el 2008, una àrea residencial estratègica en zona inundable, una cosa que sembla impossible. I més, quan en el 2000 es va aprovar la directiva Mar de l'Aigua, que nosaltres vam pensar, bueno, ja s'han acabat les amenaces sobre la plana inundable de l'Anoia, perquè la directiva Marc de l'Aigua ens estalvia aquesta feina que estàvem fent com grup de ciutadans que s'oposaven a l'ocupació i edificació de l'horta inundable. Això no ha sigut així, tot el contrari. Jo crec que l'horta de l'Anoia està més amenaçada que mai. S'ha aprovat l'àrea residencial estratègica, hi ha projectes, estem fent la revisió del planejament actualment, i a més tenim la directiva d'inundacions, perquè quedava curta en el tema d'inundacions la directiva Mar de l'Aigua, però la directiva d'inundacions l'únic que ha afegit és que estem obligats a fer uns mapes de risc. I aquí la nostra sorpresa. Aquests mapes de risc l'únic que fan és no aportar coneixement, que el coneixement hi és, perquè l'Agència Catalana de l'Aigua ha fet una feina molt important, sinó el que ha fet és consolidar aquestes expectatives edificatòries que hi havia sobre l'horta. Són mapes de risc fets a mida. Martorell, a més d'inundar-se, tenim una indústria química molt potent. Ja entraria en el tema de la salut i de la contaminació de l'aire. Tenim una indústria Seveso, hi ha emissions de mercuri, hi ha emissions de dioxines. Les emissions de mercuri el desembre passat s'han ampliat, a pesar que estan prohibides des del 2007. Què vull dir amb això?
i acabem de descobrir, no, només acabo, els mapes de risc d'inundació, que els dominem bastant, però hem descobert els mapes de risc químic, i això ja és una cosa espectacular. I l'hem descobert perquè hi ha hagut una modificació puntual de planejament en una zona d'aquesta indústria Seveso. I hem vist els mapes de risc químic i hem dit això és impossible, no pot ser que els mapes de risc funcionin d'aquesta manera. El que vull introduir és això. Noves directives, nous reglaments, nova llei d'urbanisme, llei òmnibus, la nova llei de territorial que ens caurà a sobre, això no ens solucionarà, jo crec que no ho solucionarem amb nous reglaments, sinó canviant l'actitud. L'actitud de les persones i, de l'administració. Martorell Viu és una entitat ambiental, però que l'únic que fa és que fa preguntes. O sigui, quan algú vol edificar allà, nosaltres preguntem per què edifiqueu si ja això s'inunda cada 10 anys, o etcètera, etcètera. L'administració no respon, l'únic que vol és que vagis al contenciós administratiu i d'aquí no et surts. I aquí ho deixo. Bueno, a mi m'agradaria començar el torn de preguntes i ve una mica al fil també del que comentaves. No? M'agradaria llançar una pregunta a la taula que és sobre el marc legal. Diguem, està clar, jo crec que ha sigut molt interessant veure totes aquestes apreciacions molt diverses. Jo crec que totes coincideixen amb les aspiracions, no? Que tenim vitalment com a ciutadans i la detecció de problemes que avui en dia tenim. No? Però el gran problema, almenys des de la meva experiència, és un xoc visceral entre les lleis que regulen la nostra acció i el que volem fer. Per tant, portem 40 anys regulant i fent lleis sobre lleis i sobre lleis que no arreglen res, potser estem en un moment, jo així ho veig, i m'agradaria escoltar les vostres paraules, cadascú dintre de la seva apreciació. Diguem, no es tracta de fer més lleis, sinó de sintetitzar i poder fer noves lleis. No? Diguem, s'ha parlat aquí del PGM. Escolta, portem 20 anys fent ciutat a costa de modificacions puntuals del PGM, diguem, per no tenir segurament no agafar el toro per les banyes i canviar el PGM d'una vegada per totes. No? Per tant, la meva pregunta d'això és dir, la base legal sobre la qual nosaltres tenim que actuar és moltes vegades visceralment en contra del que nosaltres volem fer. No? I per tant, aquest és una mica la meva pregunta. No? Bé, però voleu respondre alguna cosa? De forma concisa, ràpida? Bueno. Va, endavant. Sí, breument. El tema legal, nosaltres ara fa poc, bueno, l'any 2006 es s'aprova una llei pionera a Europa que era la llei catalana mobilitat. Tenim un marc normatiu que desplega plans, programes. El problema és que no castiga res. Només has d'emetre informes, favorables o no, que determinen noves obligacions a l'agent urbanitzador, li aplica càrregues com té amb els serveis públics d'aigua, d'electricitat, doncs li obliga a pagar 10 anys, per exemple, a desviar un bus urbà o l'increment de cost del transport públic d'una nova promoció econòmica. I tot això, el problema que té és que efectivament està legislat, es fan els plans, l'ATM ha d'aprovar-te el pla de mobilitat amb una promoció nova, però després, si ho incompleixes, no et castiguen. O sigui, tenim cert desenvolupament normatiu, però efectivament li falta mala llet. Bé, la nostra experiència... Per torns... La nostra experiència en la 24-2015 també és això. Sí, la llei 24-2015 no s'acaba d'aplicar perquè els subministradors se'l passen pel forro perquè no hi ha sancions. I el que és trist és que una llei aprovada per unanimitat pel Parlament de Catalunya hagi de tindre sancions detrás per a que qui ha de complir la complícia. Molts cops és també com construïm la societat que volem. Si no hi ha cultura del bé comú, si no hi ha cultura energètica, si no hi ha cultura de aquesta llei és per arreglar un problema i segurament la societat quedarà millor després d'aplicar-la, si no hi ha aquesta consciència, difícilment. No es tracta que hi hagi més lleis o menys lleis. Les lleis han de ser justes i s'han de poder aplicar. I no haurien d'existir sancions.
entenc que es facin falta al començament, però malament anem si ha d'haver sanció per a que es pugui complir. Sí, jo aportar només a nivell legal, la zona urbana d'atmosfera protegida necessita un sistema d'etiquetatge, està en el pla estatal, està que havien d'aprovar, han passat 5 anys i no han aprovat. La Generalitat també, la Generalitat tenia el seu sistema d'etiquetatge que el va presentar a la taula per la qualitat de l'aire on participem, ho va mostrar, estaven d'acord perquè és el científic que demanem, i al gener, després de les vacances, han aprovat, sense consulta ni res, un etiquetatge on l'euro 6 dièsel és vehicle verd, per exemple. Llavors, està a nivell de planificació, està, i ciutats, ja dic, 204 ciutats europees ho estan fent perquè és la gran política europea que està donant resultats, i quan no hi ha hagut un marc estatal, que és l'ideal, el que han fet és a nivell de municipi, tirar endavant. O sigui, a Berlín sí que hi ha un marc estatal, però a Itàlia no, i a Itàlia hi ha ciutats que ja en tiren endavant. El que necessitem és aquest sistema, que simplement és una fulla de colors que sigui la que prohibeix aquests vehicles no contaminants. Nosaltres a la Generalitat hem demanat una reunió, la tenim la setmana que ve, per demanar informació, perquè es va presentar una cosa i s'ha aprovat una altra. Sistema en una taula on es suposa que és d'informació i consulta. O sigui, llavors esperem poder canviar aquesta situació i que s'aprovi. Si això s'aprova, els municipis poden fer l'estudi de prefactibilitat i fer el pla. I aquí ho podrien començar a fer ja per pressionar. Igual que podrien començar ja a pressionar a tenir la llei de finançament públic, del transport públic, que es va aprovar, i es va aprovar la T-Mobilitat, que tenia dues fases, 2015-2016, no sabem com està. Això sí, van donar al grup La Caixa per fer la gestió, però l'excusa és que fins que no tinguem aquest títol no podran revisar el sistema tarifari. Per què no comencen a treballar? I les lleis després, però que facin els plans i per pressionar, i aquí pensem que els municipis tenen una gran força, que comencen a pressionar presentant plans on és necessari la revisió tarifària, on és necessari el sistema d'etiquetatge. Però aquí tots estan donant les excuses. No, és que... Fins que no ho facin, no ho faré. Doncs és el problema de voluntat política. Res més. Primera pregunta. No, és que no sé si volies intervenir-me. Sí, però ho puc fer després. Ah, bueno, mira. Jo parlo del nom de Terraqui, despatx especialitzat en dret ambiental, ja des de fa uns quants anys. Jo volia saber, justament arrel d'aquestes qüestions del normatiu que nosaltres treballem, sí, no sé si sou les persones adequades dintre de l'Ajuntament, que aquesta és una altra, no? Sí, s'ha començat a treballar des de l'Ajuntament amb l'aplicació del que seria la normativa de canvi climàtic aprovada aquest any per la Generalitat de Catalunya, perquè, per transposar, no?, el que s'ha aprovat, perquè normalment hauria d'estar a nivell transversal, doncs, fent-se una aplicació de la mateixa. I, si no, si des de l'Ajuntament, a nivell normatiu, s'està desenvolupant algun tipus de treball perquè tenen potestat per portar-ho a terme, i si no, només cal veure, doncs crec que va ser la mateixa Hidalgo, no?, la que va liderar el grup de ciutats europees pel clima, com a París, no?, doncs que s'han pres mesures efectives, legals, vale?, que això legalment té una traducció, de manera a poder fer, doncs, realitat aquestes qüestions que estem plantejant aquí. Perquè, bueno, el que és cert és que és veritat que està deixant en una certa indefensió les administracions perquè no estan fent la feina. No la poden fer perquè hi ha pressions també, vull dir, compte, no és fàcil. Però jo vull saber això, si a nivell normatiu hi ha línies obertes en aquest sentit. Gràcies. El tema de la llei de canvi climàtic de la Generalitat, que jo sàpiga, de moment és projecte de llei. Se'm sent? No. Ja està aprovat. No. Està en tràmit. Sí. Ha d'iniciar tràmit parlamentari. No, està aprovat el projecte de llei, però ha de passar a tràmit parlamentari. Sí, sí. El que està aprovat és l'estratègia de canvi climàtic o el PECAC. Sí. Sí, sí. Però... M'he confós.
totes maneres, estar ja avançant-se, perquè això sí que es va aprovar l'any passat, l'avantprojecte, eh? Diguéssim, amb els canvis polítics que hi va haver a nivell de Catalunya, hi va haver-hi diversos moments en què la llei es va aturar, després es va tornar a posar en marxa, i ara el que jo sabia és que fa relativament poc s'ha aprovat el que és el projecte de llei. El tenim i el coneixem. Això està clar, vull dir, per un costat volia dir això. En quant a si... La segona pregunta era quines normatives posàvem... Les ordenances municipals, perquè tenim potestat per fer-ho. Tenim, diguéssim, l'ordenança de Medi Ambient de l'Ajuntament de Barcelona, que es va fer, ara no recordo l'any, però que es va actualitzar fa 2 o 3 anys, en què aquí, en temes de canvi climàtic o temes relacionats amb canvi climàtic, el que sí promou és, per exemple, tot el tema de renovables que dèiem abans. Ara, una llei específica, una ordenança específica de canvi climàtic, no se n'està fent, no s'està preparant cap. El que sí que s'ha fet fa poc també, s'ha presentat una mesura de govern sobre tot el tema de rehabilitació energètica en els edificis de Barcelona, tant en edificis com en habitatges. O sigui, per primera vegada s'entra també, es donen subvencions i ajudes per fer reformes a nivell d'habitatge. Normativa nova, no. Que estem treballant amb urbanisme, amb planejament, amb gestió urbanística, amb els diferents departaments, de veure com en el procés urbanístic podem incorporar aquests criteris amb uns grups de treball específics, etc., amb casos reals, sí, però estem començant. En contaminació atmosfèrica? De contaminació atmosfèrica, quina és la pregunta? Quina és? Sí, s'està fent feina normativa. Normativa, no. Normativa tenim una altra vegada l'ordenança de Medi Ambient i la normativa que hi ha és la catalana. Sí, una normativa específica de qualitat de l'aire, que jo sàpiga, no estem treballant tampoc a l'Ajuntament. Em puc equivocar, però que jo sàpiga, no. Jo la intervenció que volia fer abans era relatiu al tema de la sensibilització que ha preguntat la Cíntia, que no sé, no sabria com fer-ho, però em sembla essencial. És un dels problemes o un dels reptes que tenim a l'Ajuntament, no?, de com arribem, sobretot a la població que no està convençuda. Perquè el que sí, portem molts anys treballant, és el tema del compromís ciutadà per la sostenibilitat. Tenim des del 2001, com deia abans, 800 organitzacions i escoles i empreses, etc., que tenim tot un procés de participació molt sòlid i de corresponsabilització amb ells molt potent, però aquesta gent ja està convençuda. A mi el que m'agradaria saber és com arribo a les persones que no estan convençudes a que no agafin el cotxe, a que tanquin el llum, les coses més bàsiques també. I no només a com arribo amb elles, no tant com les sensibilitzo, sinó com les corresponsabilitzo. Perquè sense, diguéssim, a la ciutadania que em separi bé els residus o que no consumeixo aigua o que tal, jo ja puc fer normatives, ja puc fer legislació, ja puc fer plans que no serviran de res. Això és tot. Molt bé. Sí, jo volia fer 2 comentaris, un comentari i una pregunta. El primer comentari recordava el tema de les zones, dels UAPs o les superilles, i aleshores jo recordava les aportacions d'en Carol, que és un tècnic del CSIC, que és un especialista. Llavors les superilles són bones perquè hi ha zones que hi ha menys trànsit, i llavors allò pacifica, però tot el trànsit es desvia a unes zones on hi haurà més contaminació perquè hi haurà més intensitat de trànsit. És a dir, no és una restricció als vehicles més contaminants, sinó que és una, diguéssim, pacificació del trànsit. No? Llavors són conceptes diferents. No és el mateix pacificar el trànsit que reduir l'entrada de vehicles a les zones més contaminades. I evidentment, si pacifiquem el trànsit i el canviem de lloc, aquell lloc on el canviem, deia en Francesc, en Carol, deia, jo no voldria viure al carrer on passaran tots aquests cotxes, perquè allà s'incrementarà moltíssim la contaminació. Llavors, a nivell d'efectivitat testada a Berlín, que ens porten molts anys d'avançament, doncs són les UAPs les que realment funcionen i no les superilles. I m'agradaria que això ho pogués explicar el Carol, que no ha pogut venir, però és ell el tècnic qualificat per fer-ho. I després, per el tema de l'Aliança de la Pobresa Energètica, m'agradaria recordar que quan va haver-hi la gran sequera aquí a Catalunya, l'any 2007, em sembla que era, que van anar a veure la Moreneta perquè plogués i al final va ploure i tot, doncs resulta que la gent es va conscienciar i va baixar el consum d'aigua. És a dir, que realment la gent respon. Hi havia un missatge de que s'havia de consumir menys aigua i la gent ha respost i ja els consums d'aigua han baixat. Però què ha passat? Els subministradors d'aigua han apujat els gastos fixes de la factura i per estar connectat et cobren més.
Llavors, tot el que havia guanyat el consumidor estalviant que hauria de pagar menys, acaba pagant igual perquè li pugen el cost fix d'estar connectat. Llavors, si en aquesta iniciativa legal del 2015 s'incluïa aquest fet de que no poguessin jugar amb aquesta bassa per mantenir els seus beneficis. Gràcies. Algú respon? Vols fer lo de... Vols fer lo de... de contaminació? Ràpid, ràpid. No sé si està la resposta. A veure, el que comentes de la... d'això, si la llei inclou que controles els costos, no, no ho inclou. La llei esta és una llei a nivell català i la regulació dels costos, a més a nivell elèctric, és un tema de legislació espanyola. El que sí que m'agradaria comentar és que és molt important, segurament la Moreneta potser va fer alguna cosa, però el que sí que realment va fer cosa és que sortís dia sí, dia també, a la tele parlant-li de la problemàtica. Les coses, si no les expliquem, a la gent no li queda. I si no ho mesurem, no ho podem combatre. Tots tenim molt al cap pues, si el deute espanyol és tant, si el dèficit espanyol és tant, si el PIB està pujant, baixant. Això són notícies macroeconòmiques que molt les matxaquen constantment. Poder tampoc les entenem gaire, però el que no ens matxaquen constantment és quins nivells hi ha de pobresa, quins nivells hi ha de desigualtat, com se combat. És una miqueta, al final, és de pedagogia, de cultura energètica, que comentava abans, i conscienciar de que les accions que fem, el que sembrem avui, ho recollirem més endavant. Si sembrem privatitzacions, recollirem desigualtats, recollirem increments de preus, recollirem que es talla la llum, els subministraments a persones vulnerables. Si invertim en bé comú, pues, recollirem una societat més justa, una societat més avançada, un repartiment, una distribució millor del benestar, no tant de la riquesa, sinó del benestar. Ricard? Com a de Superillas, és veritat que la restricció ha de venir per condicions macro, reducció de trànsit d'entrar a ciutats també, però la Superilla també és el que ha permès peatonalitzar Gràcia, és el que permet fer una jerarquia viària que redueixi la complexitat semafòrica actual, tenim una cruïlla important cada 100 metres, i això és una anomalia d'Europa, és a dir, no hi ha ciutats que tinguin una semaforització important cada 100 metres de carrer, no? I a part d'això ens permet fer eixos verds i de carrils bici, no? Al final, és la mateixa reflexió la que et porta a la Superilla de la que et porta a reduir espai del cotxe per donar-li altres usos. Però sí que estic d'acord que s'ha de diferenciar el que és Superilla de Suat i crec que s'han de fer les dues. Molt bé, Cíntia, molt ràpidament, no, per acabar. Simplement dic que hi ha una qüestió del temps d'acceptació, és a dir, com és tenir un repartiment modal actual amb un nombre determinat de vehicles al carrer amb un escenari futur en el que intentem reduir-los. És aquesta. És una planificació estratègica. Molt bé. Pràcticament són les 9. Si no acabem ara, ens faran fora de males maneres, segurament. Per tant, moltes gràcies tant als ponents per les intervencions com a tothom que ha acudit a l'acte. Gràcies, bona nit. Molt aplicat.